A la primera que vaig a l'hospital a mirar les seves constants, em retiren el mòbil, em tanquen, em segresten, em fan passar per boig i em torturen químicament 62 dies i surto com un vegetal. Això ha fet amb coneixement de Puigdemont, de tot el Parlament, perquè un parlamentari va venir a informar-se de la cosa. Dic, el Parlament de Catalunya és còmplice, cada un dels seus membres, de segrest i tortura, terrorisme d'estat contra un independentista. Si tu tanques a una presó 5 estrelles a uns presos polítics, els fas herois. I ho hem vist. Però si en canvi el tanques al psiquiàtric, el fas passar per boig, envies 10.000 vots a fer-me passar per boig, clar, ells van intentar matar-me a mi, però matar el que nosaltres dèiem. El que sí que ningú em traurà del cap és que el màxim beneficiat polític dels atemptats del 17 d'agost es diu Silvio Alves. Perquè sense atemptats del 17 d'agost ella no existiria políticament. Això és una causalitat o una casualitat? I com va morir, doncs, la Muriel? El mateix dia que l'atropella una bicicleta, ella diu, a partir d'ara podem esperar qualsevol cosa dels espanyols. Jo, David, perquè sabia ja bastant tot el que dius, però la gent que no ho sabia abans, si ho està escoltant tot, fliparà. És tot molt tèrbol, fa por, no? Tu no tens por, a vegades, encara, que et tornin a... No, perquè jo cada dia que visc és un dia gratuït, diguem. Del que surt del discurs mainstream, diguéssim que queda com a conspiranoia, no? Diguéssim. Que sí, que ara fliparàs tu i tot. Ho dic que... Perfecte. Això és l'escaquimà. Doncs, si vols, anem començant de mica en mica, David, d'acord? Molt bé. Doncs, benvingut, David Reventós. Ets el fundador i director de Directe 68 i guionista del documental La Mentida. Com estàs? Gràcies per acceptar la meva invitació al meu canalet i humil, el meu humil canalet de YouTube. Com estàs? Al contrari, gràcies per la invitació. No. Gràcies també, no m'ho vull deixar de dir-ho, a l'Anthony Cori Sánchez, que ens ha fet de pont, que ell ja és l'única persona que ha accedit a tenir un debat amb nosaltres i que hagi fet aquest pont, independentment de diferències que puguem tenir puntuals en temes, però penso que s'ha d'estar agraït a vosaltres per convidar-nos i a ell per fer-ho possible. I tant, i tant. Sí, sí, no, donar-li les gràcies, i tant, i tant. I per què, doncs, per què estàs... Dius que estàs molt censurat, no, David? Perquè Directe 68, abans de res, què és Directe 68, David? Mira, Directe 68 és un partit polític sense polítics, que el vam fer en defensa pròpia, perquè nosaltres ja vam tenir clar, alguns de nosaltres, al desembre del 2013, que el procés no portaria a la independència, ans al contrari, que el procés és l'estratègia espanyola per matar la independència i que sembli un accident. Llavors, el 2018, ja després d'haver fet una vaga de fam que va ser represaliada, després d'anar encertant un munt de coses, doncs vam entendre que calia fer un partit polític però que només estigui centrat en fer la independència. La paraula partit té moltes excepcions, però una és que divideix, no? I aquí, encara que en aquest moment històric no és un referèndum que ens durà la independència, però sí que es tracta de fer un partit que s'assembli el màxim possible al grup demogràfic que votaria sí en un referèndum a la independència. Quan tu estàs al referèndum, no et preguntes si el de davant és de dretes, d'esquerres, cap altra cosa, perquè quan fas això, la independència esdevé impossible. Perquè si has de ser majoria per fer la independència, jo sempre parlo que és com un pastís, no? Si per fer la independència, primer, i és una votada, has de voler la independència. Però, a més, en aquest cas, has de tenir la capacitat d'acceptar que t'han enganyat amb tot, que això no ni és fàcil ni tothom n'és capaç. En aquest pastís ja has de tallar els que no volen la independència i els que no són capaços o tenen interessos en el procés, diguem, econòmics o d'altre tipus, que no poden acceptar que ens han enganyat en tot. Clar, si a sobre ja has de posar més temes, encara que n'haguem de parlar el dia després, immigració, llengua, pertinença a organitzacions internacionals, model econòmic, model de defensa, la independència esdevé impossible, perquè els altres dos talls al pastís, sense saber que ens han enganyat i sense ser independentista, no pot ser. Per tant, és un partit obert a tothom amb la voluntat de ser un partit independitzador, que és un terme que jo vaig dir per primer cop, però que en Lluís Botines, que és una persona que recomano molt també que pugui, si arriba el moment, entrevistar, ell ho ha explicat millor. No? No es tracta de ser independentista, igual que un pot ser ecologista o aquestes coses, sinó que es tracta de canviar la realitat per fer la independència.
És la diferència de ser independentista i ser independitzador, que és algú que fa accions que realment portaran a la independència. Mira, de no allargar-me tant, puc disculpar. No, no, al revés, està molt bé, està molt bé. I clar, diguéssim que tan fàcil d'esquerra, de dretes, és un partit transversal, no?, per tothom. Perquè si no... Absolutament. És un problema també molt, molt dels catalans, no?, que hem d'estar tots d'acord, vull dir que intentem que la independència es faci d'una manera també perfecta, no?, i això no pot ser tampoc, no? Bé, perfecta. Sense... moralment perfecta, tot perfecte, no? Però és que hi ha una cosa que és... Jo penso que s'ha de començar per aquí, perquè hi ha una cosa, eh? Nosaltres... Jo estic poc en el dia a dia, perquè sí. Nosaltres quan vam anomenar això que vivim, el show de Truman, en referència a una pel·lícula que... Sí, sí. Que tot el que es diu és mentida, clar, arriba un moment que quan entens que la realitat és un colabrot, no, et perd tot l'interès, no? És a dir, el personatge de Truman, fins que no s'escapa, però bueno, ja sap que la vida és una conya, no? Només està pensant en escapar-se. Jo només, si jo fos Truman individual, ja m'hagués escapat al desembre del 2013. El problema és que aquí som molts milions de mini-Trumans que no n'hi ha prou amb que algú vegi el que passa, sinó que has de tornar a entrar i endur-te tot. S'assembla una mica a la caverna de Plató, segurament, com a exemple, no? Llavors, hi ha algunes idees que, si es tenen clares, el 99% del que és el dia a dia polític fan riure o pena o el que vulguem dir. És a dir, quan tu assumeixes que estàs ocupat fa 300 anys, però això ho interioritzes, eh? O sigui, no és una... És, interioritzes que tot el que tu consideres teu està en mans de l'ocupant. I això vol dir partits polítics, parlament, universitats, mitjans de comunicació, tot. Perquè, per més que pensem que ells són rucs, però, hosta, si els espanyols són rucs i ens tenen ocupats a 300 anys, què no seríem nosaltres? No sé què és menys que rucs. No. Clar, quan tens assumit això, hi han coses que fan una mica riure, que un partit pugui ser president del govern a un dels ocupants. Que parlem de l'article 155, però si tenim ocupació militar i genocidi per substitució, i ens ha d'estranyar que apliquin el 155, parlem del lawfare. Bueno, el lawfare estarà molt bé parlar, no sé si hi ha països perfectes, però a Dinamarca poden parlar de lawfare, però en un estat ocupat, llavors... És dur, perquè cada dia veiem que això que és bàsic no ho tenim entès. Clar, quan tenim entès això, ja s'entenen moltes coses. Ja s'entenen que TV3 no és que hagi empitjorat, que ha empitjorat. És que TV3 ja es crea per impedir la independència de Catalunya, perquè els catalans no veiem a la no veiem a Antena 3. Podem veure, un pot veure qualsevol cosa, però no creen la seva opinió a partir del que diu Antena 3. O ABC o El Mundo. Aquests no ens enganyaran. L'únic que et pot trair, amb perdó, l'únic que et pot fotre és el teu. I això, que és un pensament molt radical, però és necessari per poder fer la independència. I clar, a partir d'aquell moment que nosaltres vam veure que això era tan bèstia, que té un punt que és la pregunta trampa del que va ser la consulta del 9-N, clar, quan ens vam plantar contra allò, ens van començar a passar coses que nosaltres només les havíem vist a les pel·lícules. Amenaces, insults, que et truqui gent coneguda per mirar-te de fer canviar d'opinió. En si mateix és una pel·lícula. Llavors ens vam adonar que teníem raó. Que és que això no estava pensat per portar la independència. Però clar, és normal. Vull dir, amb perdó, Carles Puigdemont i Oriol Junqueras deuen tenir el rècord d'haver cobrat de més institucions espanyoles diferents cadascú. És a dir, com a batlle. Han sigut batlle de Girona i de l'altra. Han sigut diputats aquí. L'un ha sigut diputat a Madrid. Els dos eurodiputats. Un president de la Generalitat i l'altre vicepresident i conseller. I tots aquests sous els paga l'ocupant, encara que siguin els nostres diners. I llavors, clar, ens hem confiat que els que són el principal actiu de l'enemic perquè en fem bondat, esperar que aquests ens durien a la independència. I clar, és molt dur per tothom, però i per mi no menys dur, perquè jo he compartit amb l'Elisenda Pelosier, amb el cap dels Mossos ara, Eduard Sallent, amb Joan Vives, que és qui els mou a tots, amb el Rull, amb el Junqueras, jo els vaig conèixer fa més de 30 anys. I durant 25 anys he cregut que eren independentistes,
que no paraven de fer el ruc perquè es barallaven, es tornaven a ajuntar i no paraven d'equivocar-se. Però clar, amb la pregunta trampa, va haver un moment de col·lapse quan em truca el Joan Vives aquest, que fa 20 anys que no em trucava, i quan veu que jo començo a dir que la pregunta és una trampa que hem de dimitir, em truca del no-res. I en aquell moment em vaig adonar, i és així de dur, un dia a la dutxa, que si aquests que jo els veia la samarreta catalana per fora feia l'esforç mental de posar la samarreta espanyola per sota, 25 anys de no entendre res, s'entenia tot. Però clar, són persones que has tingut com a companys, no diré amics, perquè s'exagerà durant 25 anys i els has anat acompanyant als partits que ells anaven i et feia il·lusió com, no sé, la mama diu, ai, mira, els teus amics, mira, ara és aquí, ara és allà, no? I tu anaves amb aquella, amb el lliri a la mà, els anaves acompanyant. Clar, el dia que descobreixo que aquests són psicòpates pel meu gust, que treballen per l'enemic fa 25 anys i que m'han pres el pèl fa 25 anys i que no estem a prop de la independència, és dur. O sigui que són... treballen per l'estat espanyol, vols dir tu. Des de per mi no hi ha dubte. Anys... Per mi no hi ha dubte. Perdó, que t'he tallat. Mal educat. O sigui, creus que Carles Puigdemont i Oriol Junqueras, entre d'altres, cobren de l'estat espanyol des de fa... més de dues dècades? Junqueras, en concret, des de l'any 90, et diria, que és quan van rebentar la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya per muntar el vell i tot el que ha vingut després. I com expliquem al documental La Mentida, que recomano, i perdó, que tothom que no l'hagi vist el vegi o el torni a veure, a Carles Puigdemont li munten una cosa que es diu Catalonia Today, que el munta amb un tio sortit del Times de Londres, que és un tio que ha difamat Catalunya als catalans després, que ha ajudat a muntar Ciudadanos, que és l'últim company possible que un independentista muntaria un diari, i passen, bueno, hi ha molta gent que no ho sap, però Carles Puigdemont arriba a ser batlle de Girona perquè hi ha amenaces de morts al candidat de Convergència i Unió, Carles Mascort. Durant un any i mig, les principals investigacions diuen que és un amic íntim de Puigdemont el que feia les amenaces, però després s'arxiva el cas, no? I Carles Puigdemont arriba a presidir. Primer, i aniria lo primer, ja hauríem de partir de, perquè tenim coses posades al cap, la presumpció d'innocència i les proves i aquestes coses que són per països de debò, que tenen policia d'ells, que tenen jutges d'ells, que tenen lleis d'ells i que tenen un país normal. Quan ens posem en situació de resistència, i perdó, sempre es tira dels nazis, però clar, no em puc imaginar que els resistents contra això, si veuen algú tirant una cosa rara al pou i l'endemà estan tots amb mal de ventre, no parlaran de presumpcions d'innocència, quines proves tens i tal, perquè els hi va la vida, no? Per això dic que hem d'agafar consciència de quina és la situació. Llavors, a priori, tothom que arriba al Parlament de Catalunya o a president de Catalunya treballa pels ocupants. Que els hi paga uns sous bestials. El primer que miren és d'ofegar-te. A mi m'han ofegat econòmicament tant com poden, perquè, clar, si un pot viure econòmicament, es pot dedicar a fer resistència. Si no tens per posar plat a taula o pagar la llum, costarà més. Llavors, aquests han cobrat uns grans sous. O sigui, a priori hauríem de partir que estan per fotre'ns. Quan arriben d'una manera raríssima, com és Oriol Junqueras, que entrega la butlleta de militant i al cap de 9 mesos és president d'Esquerra. Hosti, això és normal? És normal que tu entregues la butlleta de militant i al cap de 10 mesos ets president del partit? Això, ho heu vist algun lloc més? No és normal. És normal que Carles Puigdemont arribi a ser president, que li facin l'escup empatant a 1515? O sigui, si això ho fessin els espanyols dolentots de sempre, ens ho creuríem? Si hi hagués un president a Espanya de PP o de Vox que arribés a ser president perquè Podemos, van 3.000 de Podemos i empaten a 1515 i el fan president, jo crec que ens en fotríem, no? Perquè no hi ha el bloqueig emocional que són els nostres. Arriba el president empatant a 1515. Clar, a partir d'aquí hi ha l'exemple de van fer la independència? No. I clar, llavors no van fer la independència quan tenien majoria al carrer, majoria al Parlament, i ja l'havien d'haver fet abans, perquè recordem que el referèndum
va venir a suplir un mandat que teníem del 27 de setembre del 2015, que havíem de fer la DUI sense referèndum, en 18 mesos. I aquí és com si haguessin canviat lingots d'or per paper del monopoli, per diners del monopoli. O sigui, tenim un mandat que entra en majoria, encara que el Bany es va mentir dient que no era majoria, val? I que ho havien de fer 18 mesos, i ens canvien aquests lingots d'or, diguem, ens ho canvien per bitllets del monopoli, que és fer el referèndum. Referèndum que ja sabem el que va passar. Per tant, per mi és una evidència que treballen contra la independència. I a part, hi ha una altra cosa també molt tonta i molt pràctica, que és que si nosaltres tenim raó, és a dir, si nosaltres fem un esforç mental d'anar al 2013 i pensar que Directe 68 té raó, podríem fer la independència d'aquí 2 mesos, conceptualment. És a dir, tothom, si ara poguéssim anar enrere en el temps, diu, collons, si aquests, mira, van encertar això, anem enrere i anem endavant, seríem independents. No crec que hi hagi ningú que pensi que amb la situació actual d'aquí 2 mesos serem independents, oi que no? O sigui, en Directe 68 podríem ser independents d'aquí 2 mesos. No, no és exactament el que jo he dit, eh? D'acord, d'acord. El que jo dic és que si féssim, si fóssim capaços... A veure com ho explico. Mira, una cosa que jo volia parlar avui és per què no som independents encara? Per què? I parlava amb una persona, hi ha una pel·lícula de l'any 57 de Sidney Lumet que és 12 homes sense pietat. Tu la, vaig, la vaig tornar a veure fa 2 setmanes. Sí, sí. Bueno, doncs sí, la coneixeràs més que jo, però a diferència, jo no recordo el final, però sí que entenc que és un que acaba girant els altres 11. Sí, sí, exactament. Sí, sí. La cosa és que això és possible perquè és un grup reduït, no tenen conflicte d'interessos, és una cosa important el que han de fer i no poden dir, me'n vaig a veure la tele, és a dir, d'allà ha de sortir una solució, i n'hi ha un que ho té clar, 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 claríssim. Clar, jo parlant amb una persona molt propera deia, és que em sembla un exemple que si tinguéssim la sort que això fos així, que la independència fos important i no un hobby o per molta gent, que tothom té la mateixa informació i que dic, ja hauríem guanyat. Perquè jo a mi em pots posar amb qualsevol 11 persones del procés que no em convenceran que el procés era un procés per fer la independència. Llavors, clar, no som independents perquè hi ha una censura garrafal sobre el que fan els independentistes. Hi ha una desinformació brutal on coses ínfimes agafen una importància que impedeix que puguem pensar, i a part ja ho sabem ara, noves tecnologies, i clar, jo sóc molt boomer, però la gent més jove té una atenció molt centrada en una cosa que ha de ser molt impactant i això costa més. Hi ha molta gent que té feines vinculades a eines d'ocupació, els mitjans de comunicació, les cúpules de la universitat, els partits. Ells poden sentir-se independentistes, però no poden acceptar que estan treballant contra la independència. O sigui, tenen tenen una dissonància cognitiva molt bèstia. Tu pots ser independentista i treballar a TV3, doncs que resulta que TV3 és una eina que està feta perquè no en siguem d'independents. Llavors, totes aquestes coses compliquen molt poder-ho fer. Fins al punt, o sigui, nosaltres hem mirat de fer, i errades n'haurem fet moltes segur, però nosaltres tenint-ho clar, vam dir, hòstia, què podem fer? Vagues de fam? Perquè se sàpiga la veritat. Clar, hòstia, a la primera que vaig a l'hospital a mirar les seves constants, em retiren el mòbil, em tanquen, em segresten, em fan passar per boig i em torturen químicament 62 dies i surto com un vegetal. Això ha fet amb coneixement de Puigdemont, de tot el Parlament, perquè un parlamentari va venir a informar-se de la cosa. Dir, el Parlament de Catalunya és còmplice, cada un dels seus membres, de segrest i tortura, terrorisme d'estat contra un independentista. Que deia que aquests no farien la independència que no han fet. Si això ho passéssim a termes futbolistes seria molt fort, no? Que hi hagués algú que fa vaga de fam per dir que es deixa marxar el Messi, per dir una cosa de mala manera, i que el Barça empatarà 3-3 amb el Granada d'aquí uns anys i serà tal, i el tanquin amb coneixement de tothom que hi fa el psiquiàtric, quasi el pelin, i resulta que 10 anys surt tot clavat el que ell va dir, el normal seria que el durien els mitjans de comunicació per fer un desgreuge, no? Aquí no, perquè precisament el que diem és veritat. Aleshores, vam començar a fer coses. Vam fer un programa de ràdio que es diu Radio Adrian. Tot el que diem aquí es pot trobar al canal de Resistència Independentista Catalana, on hi ha 800 vídeos on expliquem tot això. Vam fer el miracle de fer una ràdio en català des d'Escòcia, que es diu Radio Adrian, on allà vam ser els primers en dir que la mort de la Muriel no és un accident. On vam explicar
El primer programa, jo el vaig sentir fa poc i vaig quedar al·lucinat. El primer programa és de juny del 2017, juny del 2017, i allà ja dèiem que ens fotríem amb el referèndum, dèiem que allò de la Múria no és un accident, parlàvem d'espies que treballen per Espanya fent passar independentistes com Elisenda Pelosi, Joan Vives i Anna Arquer, i dèiem, però al tanto que aquests tenen amics internacionals que fan el mateix paper, com per exemple Humza Yousaf, al tanto, perquè aquest Humza Yousaf el 2023 ha esdevingut primer ministre d'Escòcia. O sigui, si he al·lucinat, amb perdó del terme, jo quan el vaig tornar a sentir em vaig quedar garratibat. I allà mateix dèiem que les pandèmies, estem al 2017, no al 2020, que hi ha gent que decideix que hi ha una pandèmia, hi ha una pandèmia. El 2017 ningú parlava de pandèmies, quan el 2023 vaig tornar a sentir el programa, em vaig quedar impactat. I com va morir, doncs, la Muriel? No, jo torno a un punt anticipat, que és el que vaig dir. Com va morir la Muriel ho sabrem després de la independència, quan es pugui fer... Després de la independència, com que no cal reconèixer com res del que ha passat des de 1714 com a jutjat, ni com a, diguem-ne, prescrit, ni res. O sigui, en un país que ha estat ocupat 300 anys, no hi ha prescripció ni hi ha res, perquè no reconeixem res de l'ordenament jurídic de l'ocupant. Llavors es podrà fer la investigació que no hem vist per enlloc. Jo no puc dir el que va passar perquè no he pogut fer la investigació. El que sí que puc dir, i ho vaig dir el primer moment, és... Jo no sé si saps que ella va fer unes declaracions el mateix dia que l'atropella. Ho saps, això? No. El mateix dia que l'atropella una bicicleta, ella diu, a partir d'ara podem esperar qualsevol cosa dels espanyols. El mateix dia, Surt a TV3. O això potser ho va dir un altre mitjà. I va dir, el full de ruta es manté tal qual estava. Cosa que vol dir, dui sense referèndum. El mateix dia l'atropella una bicicleta, al cap de 15 dies és morta i després hi ha un referèndum que ha portat a la no independència. Insisteixo, si a Corea del Nord, o sigui, aquests països que tenim demonitzats, no entro si s'ho mereixen o no, però ens diguessin que algú ha dit això, que el mateix dia l'atropella una bicicleta, que és una bicicleta en una ciutat gran, no un accident de cotxe ni res, i que passa això, diríem, hòstia, el tanto, no? Però és que hi ha dues coses per mi molt fortes. Hi ha una persona que es diu Matthew Tree, que és un escriptor anglès, aquest era amic de la meva família, perquè coincideix que parlen holandès, català i anglès, que és la mateixa que es parla a casa meva, el teníem per amic de la família, doncs és l'única persona que va fer dos articles per dir lo normal que és morir atropellat per una bicicleta a Barcelona, que és una cosa que és mentida. I els va fer en el Punt, que és on va començar a escriure Puigdemont, i on hi ha el biògraf que li va fer l'article, i el Catalonia Today, que és el diari que va fer Puigdemont i ara porta la seva dona. És una mica, insisteixo, quan pensem en països molt lletjos i règims molt estranys, que només hi hagi dos articles de la mateixa persona encobrint les circumstàncies de la mort, és molt fort, dic jo, Però és que, a més, que aquesta mateixa persona sol acabar parlant amb alguns membres de la meva família per assegurar-se que em tanguin al psiquiàtric i sigui la mateixa persona, Matthew Tree, una cosa que ja m'havien amenaçat 3 anys abans que em farien és de pel·lícula de terror. I que tanguin la primera persona que ha dit que allò de la Muriel no és normal. Que allò de...? La primera persona que diu que allò de la Muriel no és com ens han dit sóc jo. I 3 mesos després estic tancat al psiquiàtric. I ara hi ha molta gent que diu que el de la Muriel no és normal. Val? Però una altra cosa molt forta del cas de la Muriel és que, i hem de veure, el tema és que veiem pel·lícules, ens expliquen coses, i després a la vida real ens enclaven de més grosses i ens la deixem passar. No? De vegades el que ha passat ho troben per una dissonància de aquest ha dit això i l'altre ha dit una cosa una mica diferent i es tiren del fil i ho veuen. No? Doncs resulta que Televisió de Catalunya va dir que la Muriel Casals va entrar en coma ja des que la van atropellar i no es va recuperar. Televisió de Catalunya va dir això el dia que va morir. Doncs resulta que hi ha un llibre que diu que ella va entrar superconscient, que l'única preocupació que tenia és que havia comprat les entrades pel teatre i que ja no hi podria anar. Saps quin petit problema hi ha afegit? Saps qui és l'autor d'aquest llibre?
Qui és? Quim Torra, futur president de la Generalitat. Podem viure en un país on la mort d'una persona rellevant per la independència, hi ha una dissonància tan greu sobre el procés de la seva mort, tan greu com perquè Televisió de Catalunya digui una cosa i un futur president de la Generalitat en digui una que no té res a veure, i que no hi hagi cap mitjà de comunicació que nosaltres esperem que ens diran les coses que ho digui. Però tornem a l'altre. Quan tu assumeixes que estàs ocupat fa 300 anys i mor en circumstàncies rares una líder de la independència, el que ens hauria de sortir automàtic és pensar que l'han pelat. I no fem de trampes al solitari, però al revés, trampes per perdre el solitari, de demanar proves que fins que no tinguem una policia nostra, uns jutges nostres i tal, no ho podrem saber. Però el que sí que crec és que hem sentat un dubte bastant gran amb això que dic. És a dir, que el primer que ho denuncia el tanquen al psiquiàtric, que l'única persona que el defensa sigui el que em fa tancar el psiquiàtric, que els articles es publiquin al diari de Puigdemont, l'un i l'altre, i que hi hagi aquesta dissonància, és molt fort. Això acaba amb un referèndum que acaba matant el plebiscit guanyat del 2015. Per tant, jo dic que fins a l'últim moment demanarem una investigació després de la independència. Hi ha un munt de coses que fins després de la independència no es poden fer. Regular la immigració, protegir la llengua catalana, tenir seleccions nacionals... Tot això, sense independència, no es pot fer. I quan més temps dediquem a barallar-nos sobre aquestes coses, més impossible fem la independència. És a dir, el pitjor que es pot fer per regular la immigració a Catalunya és parlar de regular la immigració a Catalunya perquè ens allunya de la independència, que és condició necessària i suficient per poder regular la immigració a Catalunya. No sé si m'he embolicat molt. No, s'entén perfectament. En el meu cap estava clar. Llavors, clar, és un problema, perquè el que sembla que ens ajuda, com que vivim en aquest món de miralls, que de vegades és el que tu creus que és el principal actor per la independència de Catalunya, que és Puigdemont, és qui més l'ha traït, clar, també pot ser que el que està boig és el que més hi toca, no? Perquè, clar, a mi m'ha tocat investigar algunes coses, clar, veure que la repressió psiquiàtrica és la que es fa precisament contra aquells que són considerats una amenaça. Si tu tanques a una presó 5 estrelles a uns presos polítics, els fas herois. I ho hem vist. Però si en canvi el tanques al psiquiàtric, el fas passar per boig, envies 10.000 vots a fer-me passar per boig, clar, ells van intentar matar-me a mi, però matar el que nosaltres dèiem. Llavors, clar, però clar, com que no tenim mitjans de comunicació, ningú ens explica que la repressió psiquiàtrica s'ha fet contra líders de la independència a tots els països o a la Unió Soviètica o a l'Alemanya nazi o en Franco, perquè és la cosa que més et trenca. Clar, jo vaig sortir vegetal d'allà i m'havia de medicar per tota la vida i jo em treia la serotonina i jo no tenia ganes d'estar viu. Jo estava estirat a un sofà com un vegetal. Per sort vaig deixar la medicació, gràcies a en Lluís Botines, a en Gerard Pasqual, a la Delia Forest, i ara estic aquí. Però clar, a mi em van intentar pelar per dir que aquests no farien la independència. I qui creus que va ordenar directament aquest segrest? Jo no... Torno, perdó, que és com aquell que replega, em replega l'esmena, no sé què. Jo no puc dir qui va ordenar què, però sí que estem parlant de les clavegueres de l'Estat. Però clavegueres de l'Estat que inclouen el Parlament de Catalunya, els mitjans de comunicació, etc. És a dir, pensa que a mi el primer dia hi ha una entrevista, que recomano també, on encara que siguin fotent-se'n, a RAC1 donen cobertura a la vaga de fam, que per això la vam començar allà davant. O sigui, això ja ho vam fer expressament, no? Que hi hagi una persona que digui que ens estan traint, que no faran la independència, que Mas, tal i qual, treballen de l'altra banda, i surti al programa amb més audiència de ràdio de Catalunya, i ningú més en parli mai més, això, si volem sobreviure ja com a catalans i com a espècie, clar, podem pensar que és una casualitat, que comences per dalt de tot i no és interessant per ningú. No sé, és com si a mi m'haguessin començat a treure TV3, que no passarà mai, i digués una cosa molt interessant i a ningú més li interessés parlar. Dius, hosti, que estrany, no? Llavors, no et puc dir qui va ser, però són clavegueres. Són clavegueres perquè, clar, hi ha una cosa que és... Vull insistir sempre, perquè sempre estem que si la meva arrogància o el meu ego i tal. Jo sempre dic que jo sóc més beneit que pràcticament ningú.
Perquè jo he conviscut amb aquesta gent 25 anys i m'han fotut la cartera cada dia, aquí es barreja les pel·lícules. Això seria més aviat el dia de la marmota, diguem. O sigui, abans era el show de Truman, però això era el dia de la marmota. És que m'han fotut la cartera cada dia durant 25 anys i jo no me n'he adonat. O sigui que ens vam trobar en aquella circumstància i vam decidir tirar per la veritat, no? Però clar, és així de fort. I el més dur és entendre que vam fer les vagues de fam i muntat un partit i vam anar... Hem fet dos manifestos per fer la independència amb el compromís d'UI, per fer-ho la gent sense partits. I hem fet tot el cartipàs, hem trobat la veritat del 17 d'agost o el desmentir la versió oficial, eh? Això et volia preguntar. Això et volia preguntar. El 17 d'agost, què va passar? Amb què està relacionat amb tot el procés? El 17 d'agost, m'imagino que ens referim al que va passar a l'atemptat dels nois de Ripoll. Sobre el que... Mira, primer, havent estudiat, perquè clar, quan comences a passar pantalles i no tens por, va molt ràpid, eh? Diguem, o sigui, quan nosaltres assumim que Catalunya està podrit tot, intentem parlar amb Wikileaks o amb Amnistia Internacional i te n'adones que és que no tenim res a fora, tampoc, eh? És a dir, quan jo vaig parlar amb el número 2 o 3 de Wikileaks i em va dir, ui, sí, sí, et faran passar per boig i tal i qual, digue'm qui treballa de l'altra banda. I mai més em va contestar res. Després te n'adones que Wikileaks manté la versió oficial sobre l'11S, sobre la pandèmia, sobre una sèrie de coses, resulta que Wikileaks no ha canviat el món per res. Quan te n'adones que Wikileaks va ser presentant societat pel País, pel The Guardian i per 5 mitjans, que són mitjans del sistema, i quan aprens personalment que el sistema no regala res, te n'adones que Wikileaks, per tot el que hi ha, per més que hi hagi, Wikileaks no treballa per nosaltres. Wikileaks serveix per donar tranquil·litat que tenim algú que ens ajuda. Wikileaks, Anonymous, Iridia, Amnistia Internacional, Metges Sense Fronteres, estan aquí, igual que en el show de Truman hi ha el peixater, el que li ven el diari i el que... Sí, sí. I això, val? Per donar-nos tranquil·litat, però no. Llavors, el 17 d'agost, per descomptat, per matar gent a Catalunya i crear por, per potenciar la figura dels Mossos, que dies després són fonamentals en dir a la gent que vagi a protegir les urnes, perquè els ha fet de polibó, mai millor dit, més literal, perquè després la policia espanyola pogués estomacar gent, per poder-lo estomacar van passar primer els Mossos a dir... resistiu, per crear la figura de Trapero i, bueno, això serveix, això no ho dic aquí per primer cop, això els hi he dit als senyors del consolat americà, que el dia 1 d'agost vaig poder passar tots els filtres i dir-li a una persona al consolat americà que feia 10 anys que patíem terrorisme d'estat, que sabíem que els atemptats del 17 d'agost l'havien fet l'estat espanyol amb la Generalitat i els seus amics de més amunt. La situació és... Estàs parlant amb algú dels amics de més amunt per dir-li que saps que els atemptats els ha fet algú de més amunt, però clar, per no dir-li els has fet tu, perquè és una mica lleig, no?, quan ets a casa d'ells. I que enteníem que hi havia coses col·laterals d'això, que són el projecte d'Aliança Catalana i Sílvia Oriols a Ripoll. La Sílvia agafa la línia, diguem, islamista, però és que això no és el que va passar. És a dir, que els executors finals siguin islamistes no vol dir que els intel·lectuals, els autors intel·lectuals en siguin. Val? Llavors, coincideix que el Front Nacional de Catalunya es munta poques setmanes després, usurpant les sigles del Front Nacional de Catalunya Històrica. Del... Va? És a dir, posem-ho diferent, perquè, perquè com insisteixo, fins a fer la independència coses que no podrem provar. El que sí que ningú em traurà del cap és que el màxim beneficiat polític dels atemptats del 17 d'agost es diu Sílvia Oriols. Perquè sense atemptats del 17 d'agost ella no existiria políticament. Aquesta és una. Però això és una causalitat o una casualitat, creus tu? O sigui, és... Si creus només que... tinguéssim això... Bueno, però de moment és una dada que s'hauria de posar matemàticament parlant. És a dir... Quina és la persona més beneficiada? Seria ella. Va? Diu la veritat ella sobre el 17 d'agost? No. Nosaltres
tenim un programa que és el 161. Vull agrair també al tuitaire Favet Alan, que s'ha dedicat a investigar tot això. Hi ha coses que són de molt gruix. I hi ha coses que són de tan gruix que si el que dic no fos veritat ja s'hauria encarallat, perquè en aquest programa 161 nosaltres explicitem que sense la col·laboració directa de Mossos i de TV3 no s'hauria pogut assassinar Pau Pérez a Diagonal. A Pau Pérez és el noi que van matar. El noi d'allà dalt. Val? La cosa és la següent. Ells juguen amb el nostre cervell, perquè això passa el 2017 i hi ha vídeos que els tenen segrestats fins al 2020, que és quan hi ha el judici. Que tenen segrestats... Hi ha vídeos que són secret de sumari... Ah, perdó, els vídeos. Que no es veuen, d'acord? Sí. I clar, com que tenim memòria de peix de colors, imagina't, hi ha una trama i una cosa el 2017, però deixes passar 3 anys i aleshores pots dir gairebé qualsevol cosa, no? Però com que nosaltres ja des del primer minut vam dir que això eren atemptats de bandera falsa, quan vam veure els vídeos del 2020 vam quedar al·lucinats. Vam quedar al·lucinats perquè... I el més fort és que el sistema considera que estem tan anul·lats com a persones que ens pot colar coses a la cara molt a lo bèstia. És a dir, et fan uns documentals al 2020 on t'expliquen que la identificació de Buyacup estava a la camioneta i la policia la tenia un minut després dels atropellaments. I t'ho diuen en documentals. I en canvi resulta que van tenir moltíssimes hores la foto del que havia llogat la camioneta, amb la qual cosa van col·laborar directament en que pogués creuar la ciutat i assassinar Pau Pérez. I això és així i no hi ha una altra manera de veure-ho. Però què hi guanyaven assassinant a Pau Pérez? No, jo el tema és que de tota la versió oficial té tants forats com un formatge de Gruyère i que com a societat adulta... O sigui, una de les coses... Quan farem... Jo, un, estic segur que farem la independència. Dos, estic segur que la farem desmuntar el procés. Tres, estic segur que cal finançament i suport internacional perquè estem tan trinxats que res que puguem fer des de dintre podrà convèncer la gran majoria que... O sigui, cal algú de fora que hi posi llum i que hi ha coses que les haurem de saber i les haurem de fer des d'aquell moment. Perquè, insisteixo, si tu ets un maqui que està amagat a la muntanya, no tens les eines per poder investigar si han atropellat algú a no sé. No? Però el que és cert és que no, res del que ens han dit és veritat. És a dir, quan tu veus vídeos del 2020, es veu un italià que gairebé l'agafa per la samarreta. Sí, això ho he vist. Però això vol dir que al cap de 3 minuts, 5 minuts, hi hauré un retrat robot a totes les teles del món, no? O sigui, és una persona que ha fugit davant de centenars de persones amb mòbils, que aquella persona, els policies arriben i parlen amb ell, i que per més de llonces, jo és que m'he dedicat a fer reporter de carrer. Quantes persones van amb samarreta de ratlles? Una de cada 500. O sigui, com he dit ja, seria com una zebra, una zebra fugint, creuant Barcelona, caminant. Ara bé, si tu poses la foto d'un que no és, és impossible que el trobin, no? Si tu poses que a part hi ha la foto de la Boqueria, és a dir, ell creua la Boqueria i allà hi ha un vídeo, que és una imatge que convenientment ens la donen després. En principi, totes les teles del món haurien de tenir un retrat robot, i no només un retrat robot, perquè hi ha les càmeres de la Boqueria, i a part hi ha centenars de... O sigui, és impossible avui en dia que no està la imatge d'aquest tio a 50 mòbils de la gent que estaven arraulits allà a terra. D'acord? És impossible que no hi ha una imatge de l'autor que estigui a televisió al cap de 5 minuts. I en canvi, quan tu poses una foto manifestament falsa, bueno, pitjor encara, perquè resulta que hi ha la identitat, com ens diuen 3 anys després, hi ha la identificació dintre la camioneta. Llavors, tu el que estàs fent és garantir que es pugui escapar. Si a part hi afegeixes que van acordonar la zona i tota una sèrie de coses que van passar, això és molt fort. O sigui, això sol... Jo he tingut 5 vegades Vicent Sánchez, director de Televisió Catalunya, al meu mur i no m'ho ha contestat. I va dir que es querellaria contra mi i encara ho estic esperant. Per què no es pot querellar per dir això? Si es querellen, jo tinc dret a citar a tots els consellers de la Generalitat, a tots els comandaments de la policia i a tots els mitjans de comunicació, perquè en un judici penal tu tens l'obligació de presentar-te si ets citat com a testimoni. Llavors,
Jo puc dir, i dic, que sense TV3 i els Mossos no es podria haver assassinat Pau Pérez i no es querellen contra mi. Això, quina explicació pot tenir, no? Aquesta és una. Això ja és molt fort. Després, en el programa, per no repetir un programa sencer, el programa 162 expliquem. Com ens diuen que és un, atac suïcida quan no en té res de suïcida. Es filmen vídeos que no existirien. Hi ha el típic sempre de trobar documentació on no... O sigui, tots els, les coses rares que passen quan ens fan un atemptat de falsa bandera, i són totes. Així que em voldria centrar en dues coses. Una, els vídeos que ens... No hem vist cap vídeo real de les 18 càmeres que hi ha allà en els quios, que les he comptat, no n'hem vist cap. I en un lloc on hi ha milers de mòbils no han vist res, ni una. I ens diuen que és per no atemptar no sé què, però això és mentida, perquè al principi van passar-ne unes que no semblen gaire reals, amb gent allà estirada per terra, mig despunyada. No? Ni dels balcons ni de res. Bueno, en diré tres, no? Quatre cosetes i canviem de tema per no avorrir. Primer, hi ha un vídeo descomunal on estan veient el Museu de l'Eròtica, que a part està just al final del recorregut, és a dir, és un primer pis amb portes obertes. Jo he viscut a Ciutat Vella i el primer que t'avisa és l'oïda. Que quan roben una bossa o una cosa, tu estàs d'esquena, però surts al balcó a veure què ha passat, no? Llavors, és un vídeo on hi ha com 10 persones mirant allà el que sigui que hi ha al Museu de l'Eròtica. Suposadament fa 40 segons que sent... Bueno, imagina't, 40 d'atropellaments. Ells segueixen mirant com si tal cosa i només quan es veu un fotograma d'una cosa que passa per la finestra, surten, però, però com si hagués passat una papallona, eh? No l'escena més terrible que on veurà la vida, no? Però mira la manipulació. Com aquesta és una càmera de vigilància que és muda, això ens converteix a nosaltres en sords. O sigui, quan tu estàs davant de l'ordinador veient el vídeo, al teu cervell no se li fa estrany que aquella gent que està allà no surten al balcó fins que passa el ninotet. Clar, perquè no relaciona el so amb les imatges, clar. No, no, però sí, clar, no, és que ens abusen, ens manipulen psicològicament tant com volen. Però quan... Nosaltres ens hem plantejat de fer un vídeo posant l'escena fora, el so enganxat, no? I és impossible. I aquest vídeo és fals, diguem. O sigui, aquest vídeo que s'ha donat per bo a tots els mitjans del món és un vídeo que no només és manifestament fals, sinó que un becari de qualsevol mitjà de comunicació hauria de poder dir amb tranquil·litat que és fals. És a dir, tots els mitjans de comunicació ens han enganyat. Es veuen altres vídeos on la gent entra coordinadament al Corte Inglés, que està a 400 o 500 metres d'on passa la cosa, amb unes escenes de pànic que més aviat correspondrien a un tsunami que ve cap a tu, o gent amb ametralladores que ve cap a tu, o amb Godzilla que ve cap a tu, diguem. Però qui ha estat a plaça Catalunya? O sigui, hi ha una camioneta que entra per allà, les coses... Allò va serpentejant. O sigui, algú creu que hi ha centenars de persones que totes decideixen entrar al Corte Inglés alhora, que està ben lluny d'allà, cridant i així, un Corte Inglés que aquell dia no hi ha ni dependents ni clients. O sigui, i aquest vídeo s'ha donat per bo també. O sigui, els vídeos que ens han donat són falsos, no hi ha cap dels vídeos vertaders. No hi ha... Els pelen a tots... Es dona ordres de que no es filtri cap imatge, però ens filtren l'imatge dels abatuts. És al·lucinant tot. O sigui, no hi ha res que tingui normalitat. No hi ha res que sigui normal. Llavors, després d'això hi ha l'1 d'octubre. Això t'ha de preguntar, doncs, el 17A quina relació té amb el procés, el referèndum, i després, doncs, ara Aliança Catalana... En quant a Aliança Catalana és la part que ve al final, però en quant al procés, primer consolida unes maneres de fer i uns actors. I consolida el trencament en què Madrid és dolent i els d'aquí són els bons. Quines coses posa en funcionament? Mira, hi ha una cosa que és la Junta de Seguretat, que es reuneix als ens de seguretat de Catalunya i de l'Estat espanyol. Això feia... 8 anys que no es reunia. Es reuneixen al juliol i a l'agost passa això. Te la torno la pregunta d'abans. Això és casualitat o és causalitat? I el Joaquim Pol... T'has de jugar la vida amb una cosa, eh? És a dir, a tu et diuen que durant 100 mesos no hi ha reunió i no hi ha atemptat a Barcelona. I el mes que fa 101,
S'han reunit i passa el pitjor. Si un s'hagués de jugar la vida, això, el típic dilema grec, eh? Si entres per la porta correcta, tindràs una vida plena, i si no, tindràs una mort dolorosa. Després de 100 mesos i a la següent passa això, jo creuria la de causalitat. Jo. I va ser quan el Joaquim Forn també va entrar... Sí. Sí, la seqüència és... El màxim autoritat a Catalunya arriba president per sorpresa, que és Puigdemont, el gener del 2016, amb un empat a 1515 de les CUP, que a part el tenien processat per un tema de corrupció en gestió d'aigua, eh? O sigui... El Puigdemont? Sí, o sigui, si ho veiéssim en una pel·lícula, diries, hosti, jo m'aixecaria i marxaria, de mal fet que està el guió. Hi ha nou director a TV3 a l'abril. A l'abril entra director de Televisió de Catalunya, el Sanchis. O per aquella època. A l'abril, Trapero, fa 10 anys que no hi ha càrrec. O sigui, durant 10 anys està vacant el càrrec de major de Mossos. I després de 10 anys, resulta que fan i posen aquest. El juliol es reuneix la Junta de Seguretat, que fa 10 anys que no es reunia. El mateix dia que reuneixen, surt García Margallo a dir que a Catalunya passaran coses. I pocs dies després d'això, resulta que la màxima autoritat de Catalunya, que és el conseller d'Interior, és rellevat i és substituït per Joaquim Forn. Després passa això, i al cap de 14 dies es tornen a reunir. O sigui, després d'això, es torna a reunir la Junta de Seguretat i hi ha les patacades de l'1 d'octubre. Hòstia, aquí torna a ser casualitat. Per tant, serveix per preparar coses i per començar a treballar conjuntament. A partir d'aquí, jo només puc dir que és casualitat, però et diré el mateix. O sigui, jo no et diré, jo no et puc posar un cronograma aquí. Sí que et diré que una cosa que tinc clara és que el món està en mans de psicòpates, que els és igual tot, que em sembla molt fort que en un moment que Catalunya vol la independència hi hagi el pitjor atemptat a Barcelona i sigui fet a Ripoll. Li vaig preguntar al del consulat americà, dic, saps quin sobrenom té a Ripoll? Diu, no. Dic, bressol de Catalunya. O sigui, l'impacte, diguem, simbòlic que des del bressol de Catalunya s'hagi fet el pitjor atemptat a Catalunya en molt de temps i que casualment d'això emergeixi... A Catalunya, un projecte que jo tinc claríssim que és per dividir i rematar la independència, em torna a semblar que és demanar-li massa la casualitat. Val? Però sense entrar més a fons amb Sílvia Orriols, això seria comesar la caça per la teulada. Però, i que es pugui dir això, i que aquest programa que hem fet, que dona 32 maneres, eh? És més, no sé si ho sap tothom, perquè és que clar, no tenim mitjans de comunicació i al final resulta que tu has de buscar tu, no? És molt complicat. L'última cosa que diré sobre el 17 d'agost, per no avorrir. Els Estats Units es declaren extraterritorials, és a dir, allà on hi ha un americà mort a qualsevol lloc del món o en temes de narcotràfic i tal, ells volen jutjar encara que sigui a qualsevol país. Doncs ells no han demanat jutjar. Hi ha un mort americà i els Estats Units no han demanat jutjar ningú. Com és que no tenim cap mitjà de comunicació rascant això? El detall d'això, perquè clar, és que hem investigat molt, eh? O sigui, el tema és que com que no tenim mitjans de comunicació, clar, nosaltres assumim que des de Directe 68 ens ha tocat fer la política, però no tenim polítics, fer de mitjans de comunicació, que no tenim mitjà de comunicació, diguem, i ens ha tocat explicar les coses, no tenim policia, o sigui, no tenim res del que tindríem com a estat, i aleshores, clar, nosaltres som gent que no teníem, som gent normal en circumstàncies excepcionals, i trobes que has d'inventar, hòstia, has de descobrir coses de psicologia o de sociologia o de pedagogia que no en sabem. I trobar el que és la dissonància cognitiva per veure, o la psicologia inversa, que per mi és la que fan servir per promocionar Orriols, no? I clar, és, et desborda. Però quan comences a investigar, no, clar, és al·lucinant. Jo, David, perquè sabia ja bastant tot el que dius, però la gent que no ho sabia abans, si ho està escoltant tot, fliparà. Això ho sap, vull dir, clar, això és... Tot és molt bèstia, no? Vull dir... Sí, però hi hem dedicat des del primer moment a dir-ho, perquè hi ha programes de Radio Edrian que són... O sigui, per posar un exemple... Sí. No, si no dic, ho dic perquè... Clar, vull dir que és molt... Clar, per la gent que li expliquin tot això de cop i volta, és com si t'expliquen una pel·lícula de cop. Ho entenc,
Però llavors el que m'agradaria fer és, d'acord, però que investiguin, perquè hi ha eines per fer-ho. Hi ha programes per fer-ho, hi ha... Mira, l'Alan Favet, quan s'emeti això, ja haurà fet una conferència per parlar d'això, no? Agafo una cosa el 17 d'agost per entendre'ns. El 17 d'agost hi ha dues versions, diguem. O sigui, hi ha la versió de Madrid, que ho han fet quatre nanos sols sense ajuda de ningú, resumint molt, eh? Sí. I la versió, diguem, processista, que hi ha l'imam, que és del CNI, i aquestes coses. Podríem acceptar això, no?, com a punt de partença. Sí, sí. Després ens han parlat que preparaven un atemptat a la Sagrada Família, sí, a l'estadi del Barça i a la Torre Eiffel, també, es va dir. A París, sí, sí, sí. El documental aquell de... Hi ha un documental a Movistar o a Netflix, que ho diuen. D'acord. Però llavors, jo el que m'agradaria demanar és aquesta gent que quedi al·lucinada, que agafi un compromís amb si mateixos, que és un compromís amb la nació, que és considerar-se un periodista o un mitjà de comunicació d'una persona, per no dir sempre un exèrcit d'una persona, no? I que creiem més en nosaltres que no pas en el que ens diuen. Llavors, si ens creiem aquesta versió oficial, no veiem que les dues coses alhora no poden ser? És a dir, que no pot ser que el CNI mati milers de persones, que la majoria seran estrangeres, a la Torre Eiffel, al Camp del Barça i a la Sagrada Família, i que no se n'assabentaran ni la CIA, ni els francesos, ni cap país, i bombardejaran Madrid? No sé si m'explico, és a dir... Tu pots acceptar, encara que se'ls vagi de les mans, que un grup de bojos desvinculats a cap estructura de poder facin el que vulguin, perquè... Però el CNI, i a part deixant proves com un exministre dient que passa... O sigui, això és... Tu pots fer... Ho poden fer tots els serveis secrets del món, d'acord, que s'acosta bastant al que ha passat. Però no ho pots fer el CNI contra tots els països del món i matar 5.000 ciutadans internacionals i pensar que cap agència ho trobarà? I aleshores Espanya sí que va a l'edat mitjana, no? Els declaren la guerra, van fora de totes les organitzacions. Jo crec que això que hem dit, si estéssim a lo de 12 homes sense pietat, jo no m'aixecaria fins que els altres 11 tinguessin clar que el que ha passat a Barcelona s'ha fet d'acord el govern de Catalunya, el de Madrid i l'OTAN. I jo no m'aixecaré, perquè jo ho tinc clar. Perquè sóc lliure de pensament, perquè sí que fa 10 anys que em jugo la vida per la independència de Catalunya i perquè no ens segueixin passant aquestes coses. Llavors, clar, a partir del 17 d'agost, com que sé que ha passat això i fa anys que ho explico, que hi hagi algú que a part ens té blocats fa anys, des de la Sílvia ens té blocats a xarxes fa anys, des que vam demanar que ens ajudés a organitzar una conferència a Ripoll, que viu de dir que això va ser islamisme i tal i qual, quan és una altra cosa, quan estem parlant que és una operació de falsa bandera feta pels poders del món, contra Catalunya, contra la gent en general i això, a mi em molesta. Em molesta també com a algú que està censurat de debò, que algú que ha arribat a Vallèsa de Ripoll perquè el 8TV li van dedicar una atenció que no li dediquen a un regidor d'una capital de comarca, que l'entrevistessin i la dediquessin l'espai que dedicaven a 8TV, que quan busques és propietat d'un expresident del Círculo Ecuestre, que és més fatxa que qualsevol cosa, i d'un amic íntim de David Madí, te n'adones que d'això res. Quan es parla de que Sílvia Oriols té un cordó sanitari, això és mentir i abusar del desconeixement de la gent. Tu saps quants regidors té sobre un total, no? Eren 7 sobre 17, crec. 6, crec. A Ripoll? 6. 6, potser, sobre 17, sí? Sí, no pot, sí. Pot ser. Jo ho vaig mirar i hi havia 4 combinacions diferents que impedien que ella pogués ser batllessa. O sigui, tu no pots parlar que hi ha un cordó sanitari? Quan resulta que podien ajuntar-se 4, 3 de 4, no sé què, tot això feia impossible que siguis batllessa i cap de les 4 coses ha passat. Per tant, no és cert que hi ha cordó sanitari, no és cert que està censurada, perquè és que estem parlant d'algú que rep una atenció que no la rep cap alcalde de la ciutat semblant. I nosaltres hem après com es fa això, és que et promocionen no vol dir que sempre parlin bé. Parlen malament, però la gent et coneix, et critiquen, però et critiquen barroerament, amb la qual cosa et fan promoció per psicologia inversa.
El número de shows que li han muntat cada 15 dies és al·lucinant. Lo de la farina l'últim dia, que els Mossos no hi van... I surt un grup de 7 persones, però no són desenes de milers a les xarxes. I això que estava anunciat feia dies, no van poder organitzar un autocar o dos per anar a fer de... I els Mossos, que són a 600 metres, no... És increïble. I el del primer la van insultar, el de l'ofrena, el de l'ofrena de l'11... Hi ha tota una sèrie d'agressions que costen 6 pessetes, que el que han acabat sent és proporcionar-lo. Llavors, clar, jo el vaig sentir dir amb tu, que ella no havia pensat mai ser polític. Bueno, ja es va presentar ja el 2004 a Estat Català amb gent com Jordi, com amb Freddy Ventanacs i Jordi Mirokonku, que estan àmpliament identificats com a infiltrats a l'independentisme fa 30 anys i van seguits a la llista Sílvia Oriols i Freddy Ventanacs. A les llistes del 2004, eleccions europees per Estat Català. Vull dir que això de dir que mai s'havia pensat, bueno, les coses deixen traces i no és tan fàcil dir segons quines mentides a segons on. Per tant, que hi ha relació causa-efecte, no sé, hi ha coincidència. Però que el bressol de Catalunya vinguin un atemptat que no és el que ens han dit i que això que hem impulsat aquest partit, que divideix en el sentit de que parlar de tot el que no sigui fer la independència es micola més el pastís dels independentistes, com hem dit abans, doncs se'm fa estrany. Ho hem explicat a 4 o 5 programes i amb diverses hores d'explicació, ja, explicant les coses. Tu, em sembla, comentaves l'article aquest del País, no? El País, el Francesc Bordeus es diu, o... Ah, sí, sí, el... Sí, ara no em surt el nom, Jordi Bordeus. Joan Bordó... Joan, el Bordeus, sí. El País no regala... El País, que és un diari espanyol, no confessional i suposadament d'esquerres, no li regala un públic reportatge a una independentista de dretes catòlica. Quan portes 10 anys barrejant amb el sistema, això no és que ho creguis, això és que ho saps. I allà es parla, ella també deia en la teva entrevista que no sabia que hi havia... Allà reconeixen que hi ha diners convergents a darrere. Bueno. Empresaris de l'entorn convergent. Empresaris de l'entorn convergent. Sí, no, a l'entrevista del Bordeu, sí, jo els hi vaig preguntar als dos i em van dir... No em va quedar clar. Que saps què passa? El tema és que com que portem molt... Els espanyols diuen muchos tiros pegados. Resulta, nosaltres ja fa anys que vam dir... Primer, que els primers han dit que Esquerra, Junts, quan abans eren altres coses, i CUP treballant contra la independència, ho vam dir el desembre del 2013. Hi ha un vídeo per poder-ho fer, no? Però és que fa anys vam dir per ràdio també que aquests partits tenien obsolescència programada i que, per tant, l'Estat crearia nous projectes per enganyar la gent que havia estat enganyat per aquests. O sigui, tu no pots mantenir que la gent no busqui altres coses. D'acord? Per tant, bueno, hi ha aquesta cosa. Però és que la cosa forta és que la frase que diuen al País s'assembla moltíssim a la mateixa frase que es va dir quan es va crear artificialment Solidaritat Catalana per la independència, amb la López Tena, que a mi em van enganyar. O sigui, l'any 2010 es crea el Cercle d'Estudis Sobiranistes amb López Tena, López Bofill i aquestes coses, amb diners que jo sé, perquè m'ho ha dit ell, de David Madí, la mà dreta de Mas, amb diners que porta David Madí, es crea la suposada competència convergència. Hòstia, és una bogeria, no? I la frase als mitjans, perquè la volia buscar, diu 2 milions d'euros d'empresaris que no volen revelar el seu nom. O sigui, tu mires la frase de la mateixa operació 13 anys després i, hòstia, és el mateix. Empresaris que no volen dir qui són munten una cosa nova. Llavors, jo... Tinc clar que és un projecte fet per dividir, tinc clar que està rebent una atenció... Clar, és que nosaltres comparem amb el que ens han fet de nosaltres i no hi ha color. O sigui, a mi em van arribar a portar 8 TV, em van presentar i no em van deixar... O sigui, em porten un divendres a la tarda, em presenten... Hola de... La frase que has dit tu al principi, em porten Antena allà dret, passen a parlar amb altra gent i despedeixen el programa sense haver parlat amb mi. A 8 TV. El mateix programa que li han posat raó... Tu mires i tu compares el que és estar censurat i el que és estar promocionat a la inversa i no hi ha color. És mentida que no es parli d'ella. Bernat de Déu ja la va defensar fa molts mesos a TV3, no recordo el programa. Sí, a planta baixa. Bernat de Déu és
la primera persona que jo li vaig dir al desembre del 2013 que tot el procés era mentida. I havíem d'anar a fer un cafè, mai més va contactar amb mi, em va bloquejar, i el que va fer és avisar a Joan Vives, a l'Hisenda Pelosia i a Alfons López Tena que miressin d'aturar-me. I aquests fa 10 anys que no em trucaven i em van trucar tots tres per mirar d'aturar-me, que jo no digués que la pregunta era una trampa. És a dir, el que a la gent li pugui semblar que és una pel·lícula, ho entenc perfectament. No, no, jo no t'ho dic per fer dubtar de tu ni res. Ho dic perquè, clar, de cop i volta, si no et coneixen, expliques tot això i dius, uah, però aquest és brutal, no? És... Sí, però el tema és que, clar, no em coneixen perquè hi ha un esforç perquè no se'ns coneixi. No, no, per això t'ho dic, però que la gent abans de mirar aquesta entrevista que es prepari, doncs perquè... perquè serà... Jo, si vols, puc fer una guia de lectura per ajudar. És a dir, si veuen el documental La Mentida, si veuen el primer programa de Radio Adrian on... i el número 19, pensa, el número 19... No, no, primer que mirin l'entrevista i després sí, que... Sí, això. No, no, sí, sí. No, jo ho dic perquè, clar, és tot... I, bueno, i ho estàs resumint, no? Però és tot molt tèrbol, fa por, no? Tu no tens por, a vegades, encara que et tornin a... No, perquè jo cada dia que visc és un dia gratuït, diguem, no? Bueno, és que a mi, quan això va començar, em va trucar algú fent-se passar per amic meu, és com a les pel·lícules, no? Realment és com a les pel·lícules. Per això ho acabes de dir tu, veus com... No, no, però la situació que jo comparo i que no se m'enfadi no. Ningú, no? Imagina que hom treballa al Vaticà de cambrer o de feina subalterna, i obre una porta i veu el papa i cardenals matant, assassinant nens, fent tot això, no? La persona que li passa això, que jo ho comparo, el que em va passar a mi, que hosti, em va caure una caterva de gent que jo considerava amics meus, si jo pensava, amb perdó, que fent costellades, cadenes humanes i anant a votar el que em deien, faríem la independència. O sigui, m'ho dic a mi mateix, no vull insultar sí. Ningú. I jo creia això i de cop i volta m'ha adonat que no només no passa això, i és un exemple, sinó com una sèrie molt antiga que es deia UV, que eren gent que eren llagardaixos però que tenien figura humana, val? El dia que te n'adones que s'aixeca allò, dius, hosti, a part de que estem en vies d'extinció, ningú no s'ho creurà, no? Però és que, clar, vaig rebre una trucada, quan jo començo a dir que la pregunta era una trampa i que havien de dimitir Mas, Forcadell i tots aquests, em truca algú que jo tenia per amic, que ara sé que no ho és, dient-me que si anava per aquest camí, perdria la feina, perdria la família, perdria la salut, perdria el patrimoni, que mirarien de tancar-me un psiquiàtric i que si podien em pelarien. I menys pelar-me m'ho han fet tot. O sigui, jo quan decideixo anar endavant ja assumeixo que em poden pelar. O sigui, la pregunta que li feia a la Silvia si jugaria la vida, jo la vida vaig decidir jugar-me-la al desembre del 2013. Me l'he jugat els dos cops que he fet vagues de fam, censurades absolutament per TV3. Que no ha dedicat ni un segon. I després, quan Gabriela Serra, que és una de les que se'm van fotre la cara de la meva, fa una vaga de fam suportada per Palestina, o la gran vaga de fam dels quatre falsos vaguistes de fam, que jo crec que això requeriria un minut, també, perquè ho entronca amb la pandèmia. O sigui, si fem vaga de fam dels quatre presos polítics... Sí, amb, va ser una mica patètica, aquella vaga de fam. Va ser una mica patètica. Jo també ho vaig... Però, bueno, és pitjor que patètica. Perquè aquella vaga de fam, si entenem el que va ser aquella vaga de fam, allò sol desmunta tot el món com el tenim entès. I m'explicaré. A part, és un tema que coneixo, perquè a mi em van oferir prendre glucosa quan vaig fer la meva i em vaig negar perquè és fer trampa. El segon cop, el primer ho va fer amb glucosa. El primer cop, no, cap dels dos cops he pres glucosa, val? Però la vaga d'ells és el 2018, per començar, la meva del 2016 era per fer la independència. No és perquè tramitessin ràpidament els... O sigui, ells era perquè els hi tramitessin ràpidament les seves cosetes, no? Això és una mica diferent que fer-ho per la independència de Catalunya. Però resulta, és molt fort, eh? Jofre Llompart, val? Entrevista a Jordi Turull quan suposadament està fent vaga de fam i a RAC1 diu que ell pren cafè, però sense sucre, que és una cosa que et recomanen no fer... Bueno, amb sucre no, perquè és fer trampa, però... Lo normal, si fas vaga de fam, és que no et fotis cafè, tabac... O sigui, no és que sigui fer trampa, però demostra que no vas de debò, no? O sigui, si fas vaga de fam... Però el més fort diu que prenen glucosa. Clar. A veure si em sé explicar.
Sí, diguéssim que la glucosa és com si mengessis... És el primer que et falta i és el primer que em perdó et carda, quan, o sigui... És com si mengessis macarrons, sí. Sí, però la diferència, i és on ens fan trampa, i és això de fort, és que si hagués dit que pren un entrecot, haurien tallat l'entrevista o tothom s'hagués adonat que era conya manera, no? Perquè és que, a més, clar, nosaltres hem fet investigació i hem trobat que hi ha vagues de l'IRA, els presos de l'IRA, quan feien vaga de fam, el protocol de realimentació és que prenguin glucosa. Ah, perquè el cos ho absorbeix de cop. Sí, però si és de realimentació, és que no l'has pres abans, o sigui... No, clar, no l'has pres abans, sí, és per anar a córrer cuita, diguéssim, que el cos es recuperi, sí. Clar, però clar, no has estat prenent. Llavors, no estat prenent, això és un fet tan bèstia que és enfotre-se'n de totes les persones a Catalunya i de tothom que han fet vagues de fam, o sigui, és... Jo, per mi, això és un crim contra la humanitat, perquè és fer passar por a milions de persones per una vaga de fam que és falsa. O sigui, que les vagues de fam dels quatre presos polítics prenien glucosa. Sí, però és que ho han dit ells a RAC1. Doncs si van fer això, també la podria fer jo. Sí, vull dir, no té cap mèrit. Però és que s'han fotut de tot Catalunya. Sí. Però és que aquí no acaba la cosa. Perquè això que està dit així... Si els de Ciudadanos i PP, que suposadament estan contra el procés, volguessin, és tan senzill com fer una vaga de fam amb un metge, la cinta de RAC1 i s'ha acabat procés, no? Com a mínim s'ha acabat vaguistes de fam, s'ha acabat. I en comptes d'això es dediquen a anar estirant els llaços, o sigui, és aberrant. Quan el teu enemic et pot trinxar i no et trinxa, és que no és el teu enemic. No sé si m'he explicat bé. Sí. Llavors, Ciudadanos és còmplice... Ciudadanos, tots els mitjans de comunicació a Catalunya i Espanya són còmplices d'aquest engany al poble de Catalunya. Però una altra cosa en la que jo no entraré, primer, perquè no puc dividir, perquè no és que no vulgui, és que no m'ho puc permetre, però jo estic segur que alguna cosa en la independència de Catalunya tindrem a veure els de Directe 68. Llavors, jo no tinc dret a fer res que perjudiqui la independència i a dividir, d'acord? Però sí a donar dades, per mi, concloents. Jo no estic d'acord amb les mesures que es van prendre de carnet sanitari ni coses que es van fer per la pandèmia. No hi estic d'acord en respecte als drets individuals i em sembla que es va anar molt més enllà. Qui en podria parlar més és en Lluís Botines de Plural 21 i també de la Gota Catalana, si ve de gust. Però el que sí que és brutal és que la persona que de les que més va fer perquè hi hagués carnet de vacunació, tot això, el passaport, era Jaume Pedrós, president del Col·legi de Metges de Barcelona. Doncs aquest Jaume Pedrós era el portaveu mèdic de la falsa vaga de fam d'aquests quatre. Em sembla que són els àrabs, em sap greu, Sílvia, que diuen que si t'enganyen una vegada és culpa d'ells, però si t'enganyen dues vegades és culpa teva, no? Podem atorgar alguna credibilitat al president del Col·legi de Metges de Barcelona que ha fet de portaveu mèdic d'una falsa vaga de fam prenent glucosa anunciada a la principal ràdio de Catalunya i no denunciada pels enemics del procés? Tornem a lo mateix, eh? Tu creus que jo, si hi ha 11 persones que diuen Puigdemont és el meu president o no sé què, tu creus que hi ha alguna possibilitat que si hi ha una persona centrada directa a 68, ni que siguin 11, ni que siguin 11.111, no els acabarem convencent? És que això de la vaga de fam és... antològic, és brutal. I no és discutible, diguem. O sigui, perquè el problema és que ens ho fan a la cara. Te'n posaré un altre igual de gran. Ens hem queixat molt de l'article 155, oi? Tu saps que l'article 155 és tou comparat amb el 116, que és el que tocava? Això ho saps? A la Constitució hi ha un article. No és que jo vulgui... Se m'entengui bé, eh? Sí, s'entén. Jo ho visc, és molt més important perquè, bueno, a mi m'hi va la vida, diguem, però a part ens hi va la independència, no? Però en l'esperit aquests que veuen una pel·lícula i et troben, diu, oh, és una pel·lícula de romans, però surt el rol, o sigui, en aquest esperit de desmuntar l'engany, no? Resulta que a la Constitució espanyola hi ha un article que és el 116, que és l'estat d'alarma, excepció i setge, que suposa anomenar un munt de llibertats i és 10 vegades més heavy que el 155, que s'aplica en dos supòsits. Conculcació de l'ordre constitucional, que és el que ens diuen que estem fent, i intent de secessió de part del territori nacional, que nosaltres no som territori nacional d'ells,
però ells ho pensen. En qualsevol dels dos casos toca el 116. I aquí es dona conculcació d'ordre constitucional i cessació de tal, i apliquen el 155, que és, amb perdó, com picar els dits comparat a... Sí. Diríem, no, el 116 és pena de mort a los catalanes i el tal és no ho torneu a fer. I aplica el 155 i ni els fatxes més fatxes estan demanant el 116. Però el 116, doncs, quines conseqüències tenia? Retirada de passaports, toc de queda... Bueno, el que veiem a les pel·lícules és com una dictadura, diguem, acotada en el temps. Sí, sí. Bueno, semblant al que hem viscut després amb la pandèmia, per entendre'ns. La pandèmia. Tenim clar la presa de pèl, que és el 155. Si tu tens el teu suposat enemic, però clar, és que no poden aplicar més, perquè com és mentida, perquè no van declarar la independència, clar, tu, si tu has entrat a atracar un banc amb una pistola de xocolata i tothom sabia que era de xocolata, no li pots clavar 30 anys, no? Com si fos de debò. Clar, però és que a part aquests no van fer la independència, primer perquè Puigdemont se'ns en van fotre durant 8 segons. Aquests 8 segons són molt interessants. He vist que en parlaves. Bé, si vols, acaba primer i després d'aquests 8 segons en pots parlar un moment després, també. Sí. Una altra de les grans mentides a Catalunya és quan es diu que hi ha una DUI suspesa. N'has sentit parlar d'això, oi? En quin sentit la DUI suspesa? Que hi ha una DUI que està suspesa, o sigui, hi és, sí, sí. Però està com el congelador. Sí, sí, la que fa el Puigdemont, vols dir. Sí, bueno, no ha quedat clar, perquè com que hi ha la paradinha i hi ha el dia tal, és molt senzill. El dia 10 no hi pot haver cap declaració suspesa, perquè Catalunya és un règim... Bueno, Catalunya és un estat ocupat, val? Però suposadament és un règim parlamentari. Per tant, el Puigdemont no pot decidir res que no hagi votat al Parlament. O sigui, aquí ja ens la foten, aquí abusen del desconeixement de tots i de les emocions, d'acord? Puigdemont no pot sortir a declarar ni a desdeclarar res perquè qui té el poder és el Parlament. I no havien votat res. Però és que, a més, si vols declarar i aturar, això requereix dues votacions diferents. O sigui, això no és un... Un peste alt, és que clar, hem acceptat un nivell d'abús de la nostra intel·ligència bestial. Si tu vols fer una cosa, amb tota solemnitat la declares. I presentes una segona votació on proposes suspendre-ho. I perdona, et dones l'oportunitat, si hi ha algun diputat digne, si hi ha algun diputat digne, et podria aprovar. O sigui, mira, això ara és en rigorós directe perquè no havia pensat així de... Una cosa tan important com declarar la independència, si tu la declares i després en una segona votació decideixes suspendre-la, et pots fotre perquè hi pot haver algú que digui no, no, jo és igual, jo sóc de l'escup de no sé què, però jo no la vull suspendre. I aleshores seríem independents, no? No sé si m'explico. Sí, sí. Però això de dir, no, ens hem merescut i tal... I fer una paradinha dramàtica de 8 segons, que és criminal, i ho explica, perdó, la tercera cita en Lluís Botines en un vídeo antològic on diu la traïció de Puigdemont, si tu saps que allò no ha d'acabar bé, no fas paradinha i no deixes que la gent s'emocioni i ho celebri. Jo aquell dia era l'Arc de Triomf. I quan ell diu això, jo em giro a tothom, imagina la bogeria, sí que estic boa, dient ell que no ha declarat res, que no ha declarat res. O sigui, desenes de milers de persones cridant, i una persona girada dient, ei, que no ha declarat res. I fa aquella pausa dramàtica i deixa això i després fa la pitjor punyalada que pot fer. Si tu saps que això ha d'acabar malament, no fas cap paradinha i no ho fas així. I comences la frase amb un malgrat, no? Si tu et diuen, malgrat ens hem guanyat el dret a ser una tal igual, tu hi vas tranquil perquè el malgrat inicial... I per què ho fa, doncs? Per què ho fa? Per fer el màxim mal possible, perquè treballa contra la independència. O sigui, Puigdemont fa aquells 8 segons de paradinha per... Per fer el màxim, per fer el més mal possible. És fàcil, fem la prova. Si tu et diuen, malgrat ens hem guanyat tal i qual... Tu, no, s'entén, s'entén que ho hagués pogut dir diferent, sí, sí. Tu ho fas... No, però és que clar, quan es fa teatre, que és el que fan tots aquests psicòpates, no només et passen el text,
et diuen si has d'estar plorant, l'entonació, has de fer pausa dramàtica, no? O sigui, aquestes 8 segons seria l'exemple antològic de lo que és una pausa dramàtica. Oh, ens hem guanyat això, t'atures, tothom ho celebra i després pam. I, per exemple, la CUP, quin paper té en tot aquest merder? O sigui... La CUP té un paper galdós, perquè les CUP, igual com el sistema... Primer hem de partir que tot el que creix fàcil ho ha creat l'Estat espanyol. És a dir, tornem a lo mateix, eh? No és per fer Ada Colau, que sempre ho centra en ell, però sí que hi ha una cosa que crec que els catalans hem de recuperar, que és creure més en nosaltres i menys en el que ens diuen, no? Com que nosaltres sabem que ni fent, dient la veritat, destapant-ho tot, fent vagues de fam, fent el documental, fent el llibre Traïció a la Independència, fent dos manifestos, tal, ens dediquen ni un segon, quan veiem que, perdó, treure 1.400 vots a no sé on i resulta que ja es parla més de tu que de Biden, bueno, aquesta pel·lícula ja l'hem vist. Les CUP, hi ha un personatge fonamental a Catalunya que gairebé ningú coneix, que és Joan Vives i Soler Vicens, que va ser president de la FENEC, on jo era també, i d'allà van sortir Elisenda Pelosia, que va ser la seva parella durant molts anys, en Junqueras, en Rull, en Forn. Tota aquesta gent surt d'aquell grup d'aquell moment, no? Jo seria l'ovella negra o potser la blanca i les altres eren negres, no? O la verda, potser la verda. O la verda, o potser l'ovella que no li van... L'ovella que no la van esquilar, no la van vacunar el dia que tocava i ha sortit borda. Aquest Joan Vives, que ha tingut carnet d'Unió tota la vida, però que sempre està putinejant les coses, resulta que ell i el seu equip de telemàrqueting van tocar milers de persones a Catalunya per dir que votessin les CUP. Un tio amb carnet d'Unió i que els seus ja van muntar i rebentar Solidaritat Catalana uns anys abans. La mateixa gent que després va muntar primàries. És a dir, quan tu segueixes... Si fessin com fan els ornitòlegs que posaven anelles abans, ara deu ser un xip, per seguir un ocell cap a on migra i tal i qual, si posessis una anella a molta gent, resulta que molta gent va rebentar la independència des de Solidaritat, altres els vam seguir de bona fe, després aquests van votar l'escú i després van votar a primàries. Llavors, hi va haver una campanya, també sabem que hi va haver gent de l'entorn de Convergència que els van citar empresaris per dir que votessin les CUP a Girona. O sigui, hi ha tot un moviment perquè es tractava que les CUP impedissin la majoria absoluta de Junts. I jo vaig votar. Jo, sabent que ens fotrien, vaig votar Junts per Catalunya. Però això, a quin any? El 2015. El 2015 és el gran invent de les CUP, diguem. O sigui, ells tenien 3 escons així, però s'havia de fer créixer les CUP. Saps els acudits tontos aquests, que hi ha un molt gran que et ve a pagar i tu dius, agafa'm, però agafeu-me, perquè si no em matarà. Perquè... No? Era imprescindible que les CUP tingués aquesta minoria de bloqueig, perquè si no estaven obligats a fer la DUI, ja. Llavors, molta gent van ser arrossegats a votar per les CUP. Mira, a mi, el dia 10 de setembre a la nit, en Joan Vives i la seva parella en Arquer, que també es dedica a aquestes coses, ens van dir que havíem de votar les CUP. Tu imagina't un tio que ha tingut carnet d'Unió tots aquests anys i tal, dient-te que votis CUP. És el mateix tio que va fer president d'Esquerra el Oriol Junqueras en 9 mesos, eh? O sigui, aquest tio fa 30 anys que treballa contra la independència. A mi em va costar 25 anys saber-ho. Hi ha un vídeo específic de Joan Vives i Soler Vicens i els seus tentacles. I aleshores van aconseguir que les CUP tingués 10 escons, perquè van mobilitzar molta gent d'altres llocs per votar per les CUP. L'escup aquella mateixa nit, el Baños menteix dient que no hem guanyat el plebiscit i, per tant, no hi ha DUI. I pocs mesos després empaten a 1.515 i fan president Puigdemont. La utilitat de l'escup ja està feta. Impedir la majoria absoluta per donar escuts a Junts per Catalunya per no fer la DUI. El Baños sortia a mentir dient que no havien guanyat el plebiscit. Inventar-se un empat a 1.515, on sabem que hi havia més gent de Podemos que de l'Escup, i allà entrava qui volia, en aquella assemblea fantasma, i tot l'altre que hem vist és post-mortem de l'Escup. O sigui, la feina principal de l'Escup va ser fer-les créixer, que poguessin impedir la DUI i que poguessin posar president per la porta de darrere a Puigdemont. I quan ja han fet la seva feina ja es pot deixar desinflar, perquè ara toca una altra cosa. És a dir, com que la gent ja està cansada, hi ha hagut l'absolució de ciència programada,
En altres casos també. Nosaltres a Ràdio Adrien vam encunyar el concepte segrestadors mirant de fugir disfressats d'hostatges. Això ho hem vist a les pel·lícules també. Quan arriba la policia, es piquen entre ells i es canvien de roba per fer veure que... Doncs aquí igual. Aquí tenim Ponsatí, que era consellera dels que no van fer la independència i que l'han promocionat a TV3 i que ara sembla que és la que ens ha de salvar. Costa ha sigut vicepresident de la mesa de Parlament, que podem fer la duina, no l'ha fet. Costa i Fachín... Com ho anaves a dir? Costa i Fachín, des de VilaWeb, doncs, també què fan, doncs? Bueno, però és que el tema és que, amb perdó, avui no ho podem fer tot, perquè això són 10 anys de... I aquí hi ha milers d'hores de feina de molta gent, no? Però clar, jo a VilaWeb els vaig avisar al desembre que el procés era mentida. I el portal es va amagar de mi, jo veient-lo. O sigui, VilaWeb, qui hi hagi estat, allà hi ha una peixera, diguem, o hi ha una sala de vidre, i el portal m'està veient a mi, jo amb ell, i la secretària m'està dient que està reunit. Llavors em passen amb Assumpció Maresma, i jo el desembre del 2013 els dic que tot el procés és mentida, que jo estic en perill per dir que el procés és mentida. I m'envien a caseta. Poc després hi anem per explicar que el referèndum escocès ha sigut una estafa, i no em fan ni cas. Després van mentir dient que em faria una entrevista quan la segona vaga de fam, però després la van anul·lar i va mentir en públic dient que el que no havia volgut anar era jo i un cert portal va delinquir contra mi fent públic el meu mòbil a Twitter. Cosa que va fer que jo rebés... Val? O sigui, dir la web, però és que hi ha molta gent que no ho sap. La primera feina que ha tingut a Catalunya Vicent Partal, sabeu qui li va proporcionar? Carles Puigdemont, al diari Avui, quan Carles Puigdemont se n'anava a un temps de sabàtic i abans de marxar col·loca a Partal. Podem fer molt cas del que diu VilaWeb de Puigdemont i jo no. Molta gent no sap que Partal va fer, fa 20 anys, va fer un dossier dient que si Catalunya era independent havíem de regalar Tarragona als espanyols perquè alguna cosa se'ls hauria de donar. Això està escrit per Vicent Partal. Vicent Partal, després de l'atemptat dels 17 d'agost, quan nosaltres ja estàvem dient que era bandera falsa, ell va fer un article contra nosaltres, però sense mencionar-nos perquè no ens podem defensar, dient que era ser de xarlatans, dir que era una bandera falsa i això. O sigui, nosaltres estàvem dient que era bandera falsa i VilaWeb estava dient que no, és a dir, estava fent feina bruta pels espanyols. Val? La filla del Partal, Txell Partal, va entrevistar Dolors Bassa i li va deixar dir que, clar, que la gent no va anar a defensar-los quan els van detenir. Quan resulta que hi ha una foto, quan Dolors Bassa i tots els altres es van entregar a ells voluntàriament, van agafar el tren i van anar a Madrid. Tu creus que és periodisme? Que deixar que a tothom s'alimenteixi? Perquè no tots tenim obligació de recordar totes les fotos de tot, no? Sí, que... doncs VilaWeb també... Tot, però és que VilaWeb és un mitjà de comunicació en un estat ocupat. I fa la funció... Com perdona el show de Truman, hi ha gent que fa de la seva dona, del seu amic i de tot. Hi ha gent que fa d'amic i hi ha gent que fa d'enemic. En teoria no està subvencionat, no, VilaWeb? Diguéssim. Però és que això no ho sabem, perquè és que això també és, si fos també, un país no. Normal, o que tu pots... Però és que les coses són sense subvencionar. O sigui, el tema és ja, que... Ja sé, que vols dir que és tot màfia, vols dir que és... Tots els paràmetres que... O sigui, tenim, ens agrada pensar que som un país normal quan no en som. O sigui... Com que som un país ocupat, no podem gestionar immigració i no podem protegir la llengua fins que siguem independents. I no podem decidir res fins que siguem independents. Per tant, tot el que no sigui fer la independència i gestionar el mentrestant és de bona o mala fe treballar per l'enemic. No, no dic... Hi ha gent de bona fe, eh? Llavors, VilaWeb, tot això... Tertúlia, però, mira, Fachín està avisat per persona interposada i per mi des del desembre del 2013 que tot era mentida. I el que va fer és tallar la relació amb la persona que ens va connectar perquè no volia saber res de mi. Fachín és una persona que ha cobrat per estar un Parlament ocupant, la seva dona ha cobrat per estar al Parlament de Madrid. I Fachín l'han tret a TV3, que quan tenim assumit que estem ocupats fa 300 anys, a TV3 no surt a parlar de política ningú que vulgui la independència. I ens ho hauríem de posar això com a regla d'or. Però a Fachín ara l'han tret, el van treure també fa poc. No... El van treure vol dir que el van fer fora. El van fer fora, perdó, sí. Sí, però què? Perdó, no vull anar de listillo, però són coses que nosaltres hem après, diguem, a la trinxera. Quan et fan això t'han fet dos favors. O sigui, nosaltres no hi hem sortit mai. La censura funciona que a TV3 no hi pot sortir mai. Quan tu hi surts et fan popularíssim i quan hi deixes de sortir, que ja t'han fet els seguidors de Twitter, et fan víctima. Et fan dos favors.
M'explico? Sí, sí, no. Sí. La censura va que si tu estàs censurant no hi surts mai. Mira, hi ha una persona que ara no el puc portar aquí perquè bueno, s'ha allunyat del que fem, que ens va dir que hi havia quatre persones que tenien prohibit entrevistar a TV3 i jo n'era una. I les altres tres qui són, per curiositat? No me les va dir mai. Val? És una pregunta que jo també me l'he fet, però vull dir que... Llavors, mira, passa amb Cotarello també, em sap greu, eh? Ramon Cotarello és una persona que el 99% de gent que la coneix és perquè ha sortit a TV3. No són alumnes seus. Quan el deixen de treure a TV3, que ja tens 100.000 seguidors a Twitter, et pots dedicar a despotricar dels que t'han fet créixer. Sí, està molt enfadat, no? Està molt enfadat, no, ara? Però, bueno, està molt enfadat, però... Ah, no sé, he mirat el seu Twitter a vegades algun dia i... Sí, sí, bueno, li toca fer el paper de que està molt enfadat. Però, clar, és una persona que ha anat a llistes dels tres partits traïdors. El primer que hauria de fer és demanar perdó i plegar. Però està retirat, no, ja? Ell és viu de... és pensionista, no, ja? Ara vull dir que ja està jubilat. Bueno, ho sabrem de què viu quan haurem fet la independència. I podrem fer la investigació de tots aquests que diuen. Però en principi, bueno, el que sí que et puc dir de Cotarello és que va anar a una entrevista al canal Patriota Català de Televisió i va exigir que no li preguntessin res de Directe 68. I això em sembla gruixut quan ell parla de censura, però ell és censor. I a part escriu al diari El Món, i a TV3 l'entrevista. Hi ha una censura i uns atacs, és a dir, des d'aquí em demano la censura que reben Fachín, Cotarello o Oriols, les voldria per nosaltres. I Pilar Rahola, per exemple, Pilar Rahola, perquè també és un personatge, una persona, una dona molt, molt important en aquest... Faries tornar a dir-te que una persona que esdevé important i notòria en un país ocupat treballa per l'ocupant, perquè si no, no t'ho permeten, però és que a part és algú que ha escrit a La Vanguardia. I després l'han tret, però és que tornem a estar el mateix, però és que ja no hi hauria... Tu creus que a mi em traurien a escriure a La Vanguardia? No. Ha escrit un munt d'anys a La Vanguardia. Però i com... I potser es preguntarà molta gent, com tens a tanta gent... Clar, com els... No com els contracten, com tots aquests infiltrats... per què continuen amb la farsa? Per què no... Perquè si no, no podrien anar pel carrer. O sigui, tu imagina't ara que per hipnosi col·lectiva, o sigui, imagina't que jo no ho sé, però tu ets el gran hipnotista... i jo t'hagués convençut molt a tu, sí. I resulta que el que tinc jo claríssim, tothom a Catalunya ho tingués igual de clar que jo. Jo em considero més pacient que molta gent que conec, eh? O sigui, si el que jo crec ho sapigués tothom a Catalunya, no podrien anar pel carrer, cap d'aquests que et dic. Però és que, a més, faríem la independència demà passat conceptualment, sí, no. No vull dir demà passat directe. Sí. Però si el que nosaltres diem és així... Molta gent, la farfulla aquella de fer créixer la base, l'única cosa que pot fer créixer la base és que això acabi en una història de bons i dolents, on la gent que odia la independència i odia Puigdemont se n'adoni que Puigdemont treballa per ells i tots treballen per ells, no? És a dir, ells han de seguir mantenint la farsa perquè és l'obligació que tenen. Però per qui no em vulgui creure a mi... Sí. Digues. No, no digues. No, t'escolto. No, però a part dels caps que... els Puigdemont, Junqueras, tots els que han treballat per ells, els diputats, els consellers, tots ho sabien o també estaven enganyats? Clar, que és molta gent que està involucrada en tot això. Sí, és molta gent, i estic d'acord, però recomano molt una pel·lícula molt antiga que es diu La Germandat de la Campana. No la conec, aquesta. No, però és molt antiga, però té a veure amb això. O sigui, és que, a part, quan la veig jo, que hi ha coses que jo quan les veig... Em toquen, no? Resulta que és una persona que li encarreguen que faci que algú no agafi un càrrec a una universitat perquè si no denunciaran a gent al seu país, no sé si és la Unió Soviètica i tal, i han de cedir-ho a un lloc de la secta, digue, o de la, diguem-ne, màfia o el que vulguis, va? Però que ell no fa cas i es suïcida. O sigui, el que és pressionat es suïcida. I això fa que en el d'aquella organització, hosti, té una crisi moral i se'n vol sortir. I no se'n pot sortir perquè tothom que és conegut perquè forma part d'aquella màfia, perquè és que entre ells sí que es coneixen. O sigui, hi ha una cosa molt important, que és quan la gent diu, no pot ser que siguin tots. Pot ser que siguin tots si el que treu les boles les treu amb els ulls oberts. És a dir, sí, ja no pot ser que de 100 siguin 100. Que hi ha gent que tampoc se n'adona del tot, vols dir.
que està per allà i tampoc se n'adona. Sí, però no corren risc, perquè mira, hi ha una cosa que no m'ha acabat de dir. Hem dit la mentida de Puigdemont del dia 10 d'octubre, però el dia 27, que fan una falsa declaració, a la mesa del Parlament, tots els de la mesa del Parlament signen un document on reconeixen que res del que es voti aquell dia té cap efecte, ni tan sols consultiu. I estem parlant d'una duïs suspesa que ni es va fer el 10 ni es va fer el 27. Llavors, no et deixen arreglar a diputar, perquè només un sol diputat, o sigui, t'ho imagina't. Si t'equivoques amb un, però que se't coli, no, per no personalitzar, un Lluís Botines, o un Antoni Gomis, o un Gerard Aimí, se te'n cola un d'aquests, amb un de sol, al Parlament, tu te'n vas a la sala de roda de premsa i dius, escolti'm, que sàpiguen que la mesa del Parlament ha fet aquesta conya, que avui s'ha pres el pèl al poble de Catalunya i així em costi la vida, aquí estic jo per acompanyar a fer la independència. Els hi tomba tot. I doncs l'amnistia d'ara, els clar, i els presos polítics es van passar no sé quants anys a la presó, tot i això, tot això estàvem disposats a patir-ho a canvi dels diners que cobrin o de la seva vida que porta. Mira, durant anys, això era el que ens miraven de rebentar les... No dic que tu ho feis per rebentar, però dic que anàvem a una conferència, clar, hem fet 20 conferències, hem fet un munt de coses, va? I sempre sortien... Jo t'he de preguntar coses perquè si no sembla que... Ah, no, no, però no, però no. He intentat disculpar-me perquè, al contrari, no volia... No, no, ja, no deixar-me en evidència. No, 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 jo faig preguntes perquè... Vull dir que el tema dels presos, primer hi ha una cosa fonamental, que és... Hi han dues coses aquí. Aquí és... Però és que ells entren a treballar contra Catalunya als 18 o 20 anys. Però quan són tan joves, quan són tan joves, qui els... Per què comencen de tan joves que tens la vida, que tens el cap en sí, bueno, coses? Sí, al revés, però fas carrera... Tens el cap a no sé què, però t'ofereixen fer carrera política, mira... Sí, sí, no, les joventuts són el pitjor que hi ha, jo ho penso, però... Les joventuts, vull dir, les joventuts polítiques, però quan són tan joves, qui els inculca el cap que heu de treballar per Espanya? Mai ho van intentar, no? Però a mi no ho van intentar i aquí és una de les coses que sabrem exactament quan algú ho cantarà tot, no? Però sí que és cert que tu et fas uns anàlisis que no només tenen a veure amb la intel·ligència i capacitat, sinó també amb l'ètica de les persones. Amb l'empatia i la psicopatia, vols dir, no? Sí, aleshores, si tu tens algú que és molt intel·ligent però que èticament és reprovable, ja saps amb qui has d'anar a parlar. Sí, sí. No té res a veure amb intel·ligència, és més que res amb l'emocional, no? Sí, no, però la suma de les... Ja està. I aleshores, clar, tu fas aquella carrera, però que potser et dediques a anar vivint del mòmio i ser president de la Catalunya Ocupada i durant la teva període no has de fer res excepcional. O sigui, no és que vas a la presó perquè... No, no. Sí, és com tot. Tu vas a una cosa i, collons, resulta que en la teva època de governador de l'Índia hi ha una revolta, hosti. Dius, qui triaria anar allà que li tallin el cap, no? Però és que quan tu vas començar a xupar del bote, amb perdó del castellanisme, no era amb la idea que estaries això. Tu vas entrar allà a fer com de funcionari en govern i arriba un moment amb les consultes del 2009 que el poble es posa a les portes de la independència. I llavors arriben amb paracaigudes aquí, Junquera, Rufián... Hòstia. Arriba un munt de gent que arriben amb helicòpter perquè s'ha d'aturar la revolta popular. I aleshores, això en ciclisme a vegades passa. Veus que un es posa al davant i atura, perquè en realitat té un company que va escapat per davant i aquell no s'ha posat el pilot per estirar, s'ha posat per frenar. I això és el que van fer els polítics. Llavors, l'exemple això ja existeix. Hi ha un article de Capdavant, que és un diari que va fer feina molt bona durant un temps curt, allà ho explica. Però si això pels infiltrats ja se sap. O sigui, si tu detens tots els de l'Escobar i n'hi ha un que en comptes de detenir-lo i apallissar-lo, dius, ei, tio, vas estar molt bé al campionat de golf de la policia. Està mort ell i tota la seva família. O sigui, impedir la independència de Catalunya són milers de bilions d'euros en els propers segles. I és impedir que l'estat espanyol faci fallida. Llavors, si tu estàs infiltrat en això... Hi ha un article que ho explica. Hi havia un infiltrat a ETA que va haver de passar diversos anys a la presó perquè ni el jutge sabia que ell era infiltrat. Sí, sí, bona. Perquè si no es passa aquells anys a la presó, el pelen a ell i a la família, segurament. Llavors, no és que arriba el moment on ho negocies. No, tu has entrat en un lloc que saps que et pot tocar fer coses lletges.
o coses cardades. O sigui, no és que tu en aquell moment negocies. No, tu has fet un pacte amb el diable i això depèn. Dels que van fer el pacte amb el diable en l'època de Pujol els hi va sortir més barat. Perquè no van haver de fer cap d'aquestes coses. Llavors, posar-los a la presó és protegir-los. Sí, sí, sí. És protegir-los perquè imagina't que és al revés. Imagina't que en comptes de posar-los a la presó, al final d'octubre, en el BOE es publica se concede la orden de Isabel la Catòlica a Puigdemont, Junqueras, tal i qual, per haver impedit la independència a Catalunya. No podrien anar pel carrer, no? I per exemple, li hagués passat com al Santi Vila, no? que és un traïdor, no? Diguéssim. Els hagués passat com... Però és que Santi Vila no és un... O sigui, a veure com ho diria jo. Però és un traïdor, no... que ha quedat malament. Vull dir, que ha quedat malament, vull dir. Sí. Sí, però clar, però és que aquest no fa mal perquè, mira, jo l'exemple que posava al nostre programa, em sembla que és els ramaders, no sé si és a Brasil o a altres llocs ho deuen fer, en rius que hi ha piranya, fan passar per sota del riu el bou que ja està moribund. I les piranyes van a fotre's aquell i mentre poden passar totes les altres. Bueno, el Santi Vila és aquest. El Santi Vila el posen per allà perquè ens puguin col·lar Junqueras, Puigdemont... Tots els altres, va? Perquè hi hagi un dolentet, no? Perquè hi hagi un dolentet que ja el tens amortitzat. Val? O igual, ens colen aquest infiltrat a les CUP, que no sé què, però si els infiltrats no són això. Infiltrats són els directors de mitjans de comunicació, de partits, tuitaires estrella, la majoria, que són els que fan la feina. Quins tuitaires? Quin, per exemple? Jo no posaria la mà per ningú que tingui desenes de milers de seguidors, perquè això es fan créixer entre ells també. I la prova en van tenir un que era Fogelfrei, que ens va intentar ascendir, difamar, amenaçar i tal i qual. Fogelfreicat, que es va acostar uns a nosaltres, però amb finalitats perverses. Tot està molt més controlat del que... A veure com ho explicaria. La independència de Catalunya és la fallida de l'estat espanyol, i com que això està sostingut en una mentida molt gran, per mantenir una mentida no pots tenir cap esquerda. Tu vols dir que Espanya està posant tots els seus... Ho controla tot, com el director del show de Truman, o, com a Matrix. Posem-ho al revés. Imagina el documental La Mentida. Quants tuitaires hi ha que si agafessin La Mentida com a eina allò per tombar el sistema, ho podrien tombar? Igual n'hi ha 100. Que ho tinguessin fixa, diguent, hosti, mireu i escampeu això. Si tothom a Catalunya veu La Mentida, som independents a curt termini. Però clar, per això impedeixen que en parli ningú, no hi ha cap tuitaire estrella que... I quan ho fan per mirar d'ajudar Oriols, que ja vam trobar un cas, a dir, no, hosti, és un documental que l'ha fet aquesta gent, però hosti, anem a fotre-se'n d'ell encara més, anem a ajudar un projecte nou, va ser un documental. Hi ha moltes eines. Mira, el mateix, una cosa també. Si Oriol volgués la independència, amb les eines, la feina que hem fet nosaltres és copyleft, diguem. O sigui que ho pot agafar tothom. I com que nosaltres estem censurats i no ens coneix, si Oriol, en comptes de dir que el van enganyar, digués que són traïdors des del principi, podria fer la independència. Però Oriol tenia les fotos de Puigdemont i Torra al seu despatx quan li fan l'entrevista al País. Dic que, clar... És show de Truman. És una evolució del show de Truman. És processisme 2.0. Perquè qui Podem Fer no fa és que treballa pel show de Truman. O sigui, l'únic que no es pot dir el show de Truman és que existeix el show de Truman. Que som els únics, entre com s'entengui la metàfora, Els únics que diem que tot és mentida som nosaltres. Per tant, som els únics que estem censurats. Perquè si això que diem avui aquí es digués a TV3, a TV3... Estem d'acord que demà hi hauríem d'altabaix, no? Sí, bé, pel procés, no sé, Aliança Catalana, no sé si l'Aliança Catalana se'l carrega molt, diguéssim, no? També. I vull dir... No, però ara recolliran gent desenganyada. O sigui, el tema és... No, però el procés ara està en fase de tancament i liquidació. O sigui, ara es tracta de posar-hi llacet. D'acord. El programa 19 de Radio Edren el vam fer el dia de la falsa declaració del 27 d'octubre, d'acord? I allà vam dir, no s'ha declarat res, tu imagina't, posa't hores després, ei, que no s'ha declarat res, que ara
fotran algun d'aquests a la presó per protegir-los, i dic, per exemple, Junqueras i Forcadell, dos. Tres, hi haurà un canvi de govern ara, perquè hi ha coses que les han de fer diferent i han de fer caure el PP i posaran els socialistes, segurament amb l'excusa de Gürtel, i va passar. Dic, i ja el pla és matar la independència definitivament amb un referèndum acordat que es perdi. De moment van 3 de 4. Que no es va declarar res, que es va fer la presó, que van canviar el govern amb aquella excusa. Han mort centenars de milers d'independentistes des del 2014 que havíem de fer la independència. Que han mort, els dic. En 10 anys, no tinc la dada acurada, però l'1% de la població anual em sembla poca cosa. Poca cosa vull dir que no em sembla exagerat. En 10 anys, des del 2014, 1.700.000, 800.000 persones, moltes d'elles independentistes. Substituïdes per gent arribades d'altres indrets que no són independentistes. Aquesta substitució demogràfica, avui, fent el mateix referèndum, ja no es guanyaria, segurament. Si no és desmuntant el que fem nosaltres, si no és destapant-ho tot. Llavors, guanyar temps ja és canviar les coses. A Nova Caledònia hi va haver una substitució, van endarrerir el referèndum, van fer, fins que han substituït la població canac per població francesa. Han fet un referèndum i ara no han volgut ser independents perquè ho han decidit ells. A Escòcia els van fer un referèndum, però els van fotre els seus mateixos. Els 18 primers minuts del documental La Mentida ho explica impecablement, que van ser traïts pels seus. Per tant, ara es tracta de posar-hi un llacet. I un llacet és crear una quarta o cinquena força independentista per dividir més el vot independentista i, a part, fer-ho un tema que és populista i és fàcil i és de vísceres. No, o sigui, se m'entengui bé, eh? Hem de ser independents i després, òbviament, és una de les coses importants a tot estat gestionar la immigració. Però sense ser independents és populisme i és dividir. Llavors, bueno, per mi té una feina que ja vam anunciar, que és reenganyar els desenganyats. Mira, hosti, us hem enganyat amb la Coca-Cola, Zero Light, ara traiem la Coca-Cola Zero i Monster, però és de la mateixa casa, no? Llavors, és la funció d'enterramors del procés. I he vist que parlaves també dels Aragonès, dels dos germans, el Pere sí. I el Jordi. Tu mateix, digue'm, què has dit? No, que hi ha vegades que hi ha coses que les agafem molt importants, però després quan les emocions o quan no ens convé, no ho ignorem, no? És a dir, hosti, que siguin cosins, dos de dos partits suposadament independentistes, un l'ideòleg i l'altre president de Catalunya, i que els dos siguin nets d'un fundador d'Aliança Popular, hosti, és que n'hi dissimulen. Vull dir, hosti, mira que hi ha gent per fer d'actors a Catalunya. No caldria, no? O que, hosti, se n'enfoten de nosaltres. A l'Hisenda Pelosier, jo tinc clar que treballa contra la independència de Catalunya. Ho sé des del 2013. Ho hem publicat, està explicat. No hi ha ningú altre per posar de presidenta de l'ANC, que és una eina de control de l'independentisme i per això no ha fet res útil per la independència. És tan fort que Jordi Sánchez, que sabem de fa 30 anys que Xirinacs ens va dir que era un traïdor a la independència en el seu llibre La traïció dels líders, tan fotuts estem que tenen els santos nassos de triar un tio que Xirinacs ha definit com a traïdor i ens el posen de president de l'ANC, eh? Un dels quatre de la falsa vaga de fam, no ho oblidem. Clar, quan no tens mitjans de comunicació, no tens universitats, no tens partits, no tens res, s'ha produït ens hem aprimat molt com a consciència nacional. Llavors, les coses que diem nosaltres sonen raríssimes, però jo crec que no és perquè el que diem és tan estrany, sinó perquè hem perdut pensament crític. I dic, clar, fa 30 generacions, diguem, o 20 generacions que vivim a dintre un zoo, no? Clar, llavors, un lleó que fa 30 generacions que li han ensenyat que el menjar és allò que li porten en aquella casa, no li diguis que el menjar és una gacela que va corrent per la sabana, no? Ens han desnaturalitzat molt. Bé, tot el que surt del discurs mainstream, diguéssim que queda com a conspiranoia, no? Diguéssim. Sí, però clar, això també, mira, em serveix d'exemple, és que és... Però això mateix, i insisteixo, no és ni per ser llest ni per res, perquè a vegades un es troba coses, eh? O sigui,
El primer cop que em van dir conspiranoic, vaig intuir que això segur que s'ha inventat un servei secret per tapar la boca a la gent que, un, sap coses i, dos, té els nassos de dir-les. Que no sempre va acompanyat, és a dir, hi ha altra gent que sap coses o no dir-les. I és que no falla mai. I te n'adones que el terme l'inventen. Resulta que la gent s'havia d'empassar que John F. Kennedy el va matar una sola bala, bueno, hi havia una bala que anava rebotant per allà, li van dir la bala màgica, no? Com en realitat eren tres tiradors, però per fer passar que era un, bueno, la bala rebotava l'os d'un i entrava pel cap de l'altre, bueno. Aleshores, clar, hi havia molta gent que no s'ho creia, i aleshores hi ha un memoràndum de la CIA on diu que s'ha de començar a dir conspiranoics a la gent que no s'empassa això. I és una arma de destrucció massiva, o sigui, titllar la gent de conspiracionista no és accidental. Però és tan fort que hi ha molta gent que titlla de conspiracionista algú, però no sap que això és una... No sap que està sent manipulat per la CIA fa 60 anys. És així de fort. És així de fort, vull dir, conspiracionista. Però primer, ja, conspiracionista ve de teòric de la conspiració, no? Clar, el tema és que nosaltres som teòrics perquè nosaltres, en termes d'així antisistema, el que seria més un insider o seríem un whistleblower, no? Un que toca el xiulet. Jo he compartit responsabilitats amb aquesta gent, he anat passant per partits que eren mentida. Llavors, no és que des de casa, no? És que hem viscut coses... Mira, ara Vallugera, ningú sabia qui era, no? Pilar Vallugera, d'Esquerra, que va sortir amb lo de la llei de l'amnistia i pocs dies abans a criticar la propietat de la gent que té un pis de lloguer i tal, no? Ningú sabia qui era. Doncs Pilar Vallugera, companya meva a la Facultat de Dret, de la FENEC del Joan Vives aquest que hem descobert abans, que jo el 2007, tenint-la per mitja amiga, li explico els segrests i tortures que havia patit, ens vam trobar, vaig estar una hora explicant-li, va dir que m'ajudaria i mai més va contactar amb mi. I ella, que estava semirrada a la política, veient la tele un dia, veig que l'han fet diputada a Madrid. Home, un té dret a pensar que és el pagament per haver-me apunyalat, no? És lícit pensar-ho. El seu marit, Jordi, i també era la FENEC del Vives, i els dos són les persones que van signar la meva butlleta d'accés a Esquerra Republicana quan jo em pensava que Esquerra Republicana era el partit independentista. Clar, llavors sembla una pel·lícula, però és que és la veritat, perquè nosaltres hem anat a parlar... És que, clar, jo convisc amb aquesta gent des que jo tinc 19 anys. No, t'entenc, que tu has viscut des de dins i... Vull dir que he vist no el que és complicat, ho he viscut. Llavors, clar, quan diuen Pilar de Llogera, dic, hosti, sí, aquest gran engany que per a mi em va trair. Per tant, jo no tinc dubte que és una actriu del show de Truman. Perquè resulta que el seu marit, ja vaig quedar amb ell per fer un cafè, jo pensant que era amic meu, i el 2014 li vaig dir que tot era mentida i mai més va parlar amb mi, clar. Llavors, és que clar, és que si no són tots, no serveix de res. És el tema, eh? Dius, no pot ser que tots siguin boles negres. Si el que treu les boles és el capità de l'equip negre i les treu mirant, només treu boles negres. Per això, que em sembla que anem fort, avui anem molt fora de temps, em sap greu. Sí, fem 5 minuts i plegem. Però sí, voldria acabar amb un concepte per mi molt important. Sí, sí, tu mateix. La independència es pot fer o destapant la veritat del 17 d'agost, que demostra que tots els d'aquí i els d'allà treballen contra nosaltres, o trobant el que estem fent, que és trobar un partner que posi diners per poder trencar la censura des de fora, perquè això que estem dient aquí de manera semiclandestina esdevingui tal. I la tercera és amb el compromís d'UI, que és quan ja sabem que tot el que és oficial treballa contra nosaltres, la manera de fer-ho és fer-se candidat a compromís d'UI. Tu t'apuntes després per sorteig, que és una cosa que remet a la insaculació catalana per triar els càrrecs, que és una cosa històrica. Qui per sorteig surt escollit va a les llistes i qui va a les llistes signa un compromís notarial que farà la DUI al primer ple i si no, no val, i si no cedeix l'acte de diputat. Amb això no ens poden fotre mai més. Perquè el problema és que ni amb llistes obertes ni amb reu arregles, perquè ells, com que tenen la germandat de la campana de la pel·lícula que deia abans, ells acaben movent les coses sempre perquè així sigui. Si és gent de bona fe que s'apunta, la cosa es fa per sorteig i el que surt escollit notarialment diu que farà la DUI al primer ple, no ens poden fotre de cap manera. Això ho vam publicar i ho va censurar tothom, perquè clar, és massa bo, no? És massa bo i serveix per fer la independència. Per tant, cap partit ho va voler signar, cap mitjà de comunicació en va voler parlar.
I ara l'ANC doncs, treu una llista descafeinada, per això la idea és que sigui llista única, no per anar a competir amb ningú més. Si aquí s'apunten 7.000 persones i comencen a difondre, seríem 3 milions d'independentistes amb aquesta llista. No per anar a competir amb els altres no s'haurien de presentar. I amb això en trauríem 90 o 100 i fem la d'avui a l'endemà. Això ho han hagut de, com fan amb tot, mirar de copiar i descafeinar-ho, fent la llista aquesta de l'ANC, però que és per ser un quart espai. I amb el d'Aliança Catalana en el cinquè, ja tindrem 5 opcions independentistes, amb totes les excuses del món de fer-li cordó sanitari, ai no, jo amb aquesta no m'ajunto, i tal i qual. Amb la qual cosa estem fotuts, però com nosaltres sempre diem, estem guanyant i guanyarem. Sap greu que m'he allargat molt a les respostes i he fet un speech. I quants sou a Directe 68? Vull dir, quants? Mira, som... Nosaltres no donem pistes, diguem, no a tu, però a fora, però això és... Fa temps que vam deixar de posar focus en la militància, i m'explicaré, perquè hi ha molta gent que no és militant, perquè el tema és que ser militant, o sigui, ser militant de 68 vol dir jugar-se-la en molts aspectes, val? I s'assembla molt més a un moviment de resistència. És a dir, hi ha persones que fan aportacions de molt valor, però no són militants i ni tan sols volen que se sàpiga que tenen res a veure amb nosaltres, però potser ens estan obrint portes per a una persona que pugui finançar el poder muntar un diari, una televisió, etc. No? És a dir, hi ha desenes de milers de persones que han entrat en contacte amb el missatge, val? Després hi ha uns centenars que són més directament vinculats, però com que fins i tot hi ha la possibilitat que Directe 68 faci la independència, però des d'una cosa que nosaltres no tindrem cap privilegi, vull dir que si ens apuntéssim i féssim compromís d'ull, potser no hi ha cap persona de Directe 68 que vagi a la llista, però ja haurà servit. Llavors, la cosa és que o serem gairebé tothom o no ho arribarem a poder fer, perquè és una cosa que ens pregunten moltes vegades. Nosaltres és massa important, a Escòcia no hi ha res com el que estem fent. I entenem que al País Basc tampoc hi ha independentistes organitzats i això a tota l'OTAN és igual. A tota l'OTAN els moviments independentistes estan liderats per gent que treballa per la metròpoli i l'únic lloc on entenem que s'ha arribat tan lluny, encara que no ho sembli, un documental, vagues de fans de tres, a Catalunya, no? Això és massa important per llançar-ho sense trencar la censura. Sense trencar la censura no anirem a presentar-nos i no entrar al Parlament i matar una cosa que hem dedicat 10 anys, no? Es tracta de poder trobar i poder tenir diaris i crear mitjans i poder fer coses i coses que no podem dir aquí per estar en condicions de guanyar. Però clar, és que nosaltres no podem cobrar ni un euro de l'ocupant. Em sap greu, però la Sílvia Oriol cobra 50.000 euros a l'any ara d'un govern ocupant. Clar, nosaltres no podem tocar un euro fins que fem la independència. O sigui, això del mentrestant, això de parlar de coses que a la gent li sona molt bé, com l'impost d'associacions, i que, tot això és enganyar la gent. Això es tracta de trencar la censura, d'anar tots junts, de fer la dui a la primera oportunitat i després de llavors sí, fer referèndum sobre quin model volem, econòmic, ecològic, sanitari, lingüístic, etc. Però primer hem d'anar tots junts. Perfecte, doncs crec que ara sí que ho podem anar deixant aquí. Sí, em sap greu si m'he llegat, eh? No, no, al revés. No, no, si sí, ha estat perfecte. O sigui, ja he vist que passava l'hora, però tant fa, vull dir, és molt interessant. Tampoc et volia tallar gràcies perquè te vagi interessant. Espero que sigui d'interès. I tant, i tant, sí, sí. No, interessant per la gent ho serà, segur. Després, que cadascú tregui les seves conclusions i sí, que... Sí, jo t'agraeixo molt l'oportunitat i espero que, bueno, sigui d'interès el que hem dit. I tant que sí. Si el meu canal ja t'ho vaig dir, és perquè cadascú digui la seva, per entretenir la gent també, per informar la gent i que tothom pugui parlar i hòstia, i amb diferents punts de vista. Que... Jo t'agraeixo molt l'oportunitat, m'he sentit molt còmode. I també és 17.000 el de l'Oriol, però la resta ho veu menys gent. Sí. Però encara que ho veiés 100 persones, a tot arreu on ens truquen anirem. Estic molt agraït per dedicar-me 2 hores al teu temps. No, moltes gràcies a tu, David. Ha sigut un plaer. I estem en contacte. Tens el meu WhatsApp per qualsevol cosa. Val? Estem en contacte.